bon dia, benvinguts. Director general de la Fundació Pere Tarrés, senyor Josep Oriol Pujol, senyor Salvador Busquets, director de Càritas, Dius Estada de Barcelona, vicerrector, secretària general, degà de la facultat, coordinador de la jornada, senyor Oscar Martínez, professor d'aquesta casa, ponents de la jornada, Xavier Orteu, Desiree García, Ana Cesser i Osado Toledano, president de la universitat, membres col·laboradors de Càritas Diocesana de Barcelona, representants de l'Ajuntament, professors, professores, estudiants, amics i amigues, sigueu benvinguts a aquesta casa i a aquesta jornada que organitzem conjuntament amb Càritas Diocesana de Barcelona. En primer lloc, i per obrir la jornada, té la paraula el director general de la Fundació Pere Tarrés. Rector, per donar la veu, director de Càritas, degà, vicerrector, professor Òscar Martínez, senyores, senyors. Bon dia a tothom. Desig, bon dia, que haurem de procurar mantenir, malgrat que el que anem a tractar, el que anem a abordar, és com per posar-nos tots avui una mica de mal humor. El sistema financer, malauradament, al nostre entendre, incideix massa en com es mou el món actual. Aquesta afirmació, a més, s'ha mostrat més certa i amb tota la seva cruesa des de la crisi econòmica iniciada entorn del 2007 al nostre país. La lògica del benefici màxim permanent passa per damunt les persones i per damunt dels seus drets, el dret a l'habitatge, al treball, a la salut, a l'ensenyament. La solidaritat ha de venir de persones conscienciades i dels iguals que són els més propers i amb els que, tristament, es reparteix l'insuficient pressupost de serveis socials. Perquè la lògica financera es mantingui, és imprescindible contenir l'endeutament i amb ell la despesa pública. Els salaris s'han de contenir també per fer competitives les empreses. Cal destinar recursos a salvar la banca i ser estrictes amb els incompliments amb aquesta. Les direccions d'àrees públiques i fins i tot els màxims governants de les administracions properes, les direccions de moltes empreses amb lògiques al servei de la borsa i el capital, queden atrapats amb els mateixos criteris de maximització del valor financer. L'egoisme, l'avarícia, combinats amb el poder econòmic, motiven unes decisions on la persona importa ben poc quan l'objectiu és el benefici sense límits. Avui volem deturar-nos en una de les conseqüències d'aquestes crisis sistèmiques, l'exclusió social dins del mercat de treball. Podem analitzar estadístiques, el director de Càritas després ens en parlarà i amb més coneixement de causa, segons abans apuntava, però el 10% de la població ocupada ens trobem que està per sota del salari mínim interprofessional, entorn als 650 euros al mes, i fins a un 30% de la població ocupada està per sota dels 972 euros, que correspondria al 60% del salari mig. Per tant, el 30% de la població ocupada en el nostre país estaria per sota del llindar de la pobresa. En set termes relatius i estadístiques mitjanes que hem obtingut de l'Institut Nacional d'Estadística, podem fer-hi consideracions diverses, però la idea és que hi ha milions de treballadors que viuen exclusivament del seu salari, que d'aquests en moltes ocasions en depenen familiars i cobren aquest salari que està per sota del que consideraríem el llindar de la pobresa. Tinc ben present una explicació d'un familiar que em comentava que el salari li arriba fins al dia 5 de cada mes, un cop pagats els compromisos d'habitatge, així com les domiciliacions bancàries i la targeta de crèdit que utilitza exclusivament per alimentació i qüestions de primera necessitat. A partir d'aquí s'espavila buscant-se la vida, amb treballs als vespres, caps de setmana, a l'economia submergida i acceptant que tercers se n'aprofiten de les seves carències. Titulació universitària. El model neoliberal global ha fet emergir una nova classe social, el precariat. Segur que avui en sentirem parlar. Segons definició de diversos sociòlegs, referida a aquelles persones d'arreu del món que viuen en la precarietat laboral, que suposa una aclaparadora incertesa vital.
persones amb salaris insuficients, però també en condicions laborals abusives i amb la incertesa permanent pel que fa a la durada dels contractes de treball. Es fa difícil imaginar l'angoixa permanent si s'ha de fer front a l'eventualitat, com atendràs les necessitats personals i de la família la propera setmana o quin pervindre t'espera si no estàs cotitzant per una jubilació digna. I ja ens podem parlar del creixement de l'economia, ja podem basar-nos en aquestes dades macroeconòmiques que els polítics ens expliquen massa sovint. Si després ens trobem en situacions com el que l'informe FOES diu en el seu informe sobre empleo precario i protecció social, on deixa ben clar que les taxes de creixement econòmic, perquè les taxes de creixement econòmic resultin reduccions de la pobresa, és necessari que les rendes de les llars ubicades a la cua inferior de la distribució de la riquesa augmentin més que la resta de les llars. Estic convençut que no podem fiar el viure amb dignitat a increments superiors al 2% del producte interior brut. Les persones haurien d'estar per sobre d'aquests paràmetres macroeconòmics. La gravetat de la situació d'aquest precariat ha d'esperonar la nostra consciència social i especialment des del marc que ens reunim la consciència professional de la feina que fem ordinàriament. És fonamental tenir clares les causes, fer-ne denúncia sempre que estigui al nostre abast, militar en la política que creguem pot millorar aquestes situacions, però per damunt de tot hem de ser eficaços i responsables en la nostra professió. No tenim a la taula avui cap responsable polític al que reivindicar-li, per tant, adreçant-nos a la professió, penso que ho hem de fer amb el màxim de consciència sobre el que està al nostre abast. Avui ens reunim en l'entorn universitari amb entitats que atenem aquest precariat i que ens dediquem, entre altres activitats, a la inserció laboral de persones. Xavier Orteu ens exposarà després la profunditat del problema i a la taula rodona se'ns presentaran experiències en la inserció laboral. Confiem que, a més de sensibilitzar-nos personalment, que ben segur tots els que avui estem aquí presents ho estem, ens impliqui professionalment per tal de fer tot el possible des de la posició de cadascú. La promoció de la persona, la formació tècnica i l'acompanyament educatiu han de servir per donar-li recursos que li permetin mantenir l'equilibri emocional a la vegada que no perdre l'interès per la superació professional i no perdre'l de forma continuada, encomanant, si és possible, nosaltres, els professionals, esperit emprenedor i una actitud de superació que permeti sortir del pou en el que moltes persones es troben. Tot un repte per a un col·lectiu professional, a més, el de treballadors i educadors socials, sovint no prou ben considerat i que tenen una responsabilitat prou gran en la vida de moltes persones. Gràcies per haver volgut participar en aquesta convocatòria que us hem fet des de la voluntat de ser útils i aportar una mica a la difícil situació de tantes persones i famílies. Gràcies, ànims i encerts en el treball que avui procurarem portar a terme. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Oriol. Tot seguit té la paraula el Salvador Busquets, director de Càritas Diocesana de Barcelona. Gràcies, molt bon dia. Senyor Josep Maria Garrell, rector de la Universitat de Ramon Llull, senyor Josep Oriol Pujol, director general de la Fundació Pere Tarrés, senyor Xavier Orteu, director d'Insercop i professor d'inserció laboral en aquesta casa, en aquesta escola de treball social, amigues i amics. És un plaer estar avui aquí amb tots vostès, encara que ens hagués agradat més que el motiu que ens aplega no fos la realitat creixent dels treballadors pobres. I en relació a aquest tema jo voldria explicar tres idees i després aportar dues reflexions. La primera idea, el tema d'aquest fenomen que està creixent dels treballadors pobres no es pot contemplar si no tenim en compte com es va afrontar en els seus inicis aquesta crisi econòmica i social, com s'està afrontant i quina sortida li estem donant.
I aquí val la pena recordar que en el seu començament i durant la seva evolució, les principals polítiques aplicades han estat les d'austeritat. Polítiques d'austeritat que han comportat reduir despesa per equilibrar ingressos i la despesa afectada ha estat sobretot la social, la protecció social. Això és el que ha passat. I se'ns deia que era necessari fer aquest sacrifici per reconstruir un teixit productiu que fos capaç de generar treball. El que se'ns va amagar fins a l'última etapa d'aquesta crisi i la sortida que s'està donant aquesta crisi ja no són polítiques d'austeritat, sinó polítiques de productivitat. Polítiques de... O sigui, se'ns està dient que la recuperació econòmica necessita una major productivitat que s'està aconseguint sobretot, mitjançant la precarietat de les persones treballadores. Això és el que està passant. Polítiques d'austeritat en el seu inici, polítiques de productivitat que substitueixen la devaluació que fa 20 anys haguéssim fet i que ara no podem fer perquè estem a la Unió Europea, la devaluació monetària. Per tant, hem de tenir ben clar que estem davant d'un fenomen que ha vingut per quedar-se, que és guanyar productivitat a través d'incidir en aquell element que és més fàcil d'accedir mitjançant regulacions, que és el món laboral. Com a conseqüència d'aquesta idea que a vegades ens passa desapercebuda, sí que hi ha hagut una realitat emergent que hem anat veient i després donaré unes dades molt simples. I és que el treball ja no és garantia per sortir de la situació de pobresa. Fa 15 anys, quan venia algú a les nostres entitats i no tenia feina, el formàvem, li deien que si tenia la sort d'aconseguir un treball ja no seria pobre, l'hauria de mantenir, hauria de fer tota una sèrie de coses. Avui en dia, no. Avui en dia això no està passant. I com a dades diré que a nivell general s'està parlant de que en el 2007 el nombre de treballadors que malgrat tenir contracte, estaven per sota del llindar de pobresa del 7%, en el 2015 diferents fonts diuen que és 14%. I en el cas de Càritas, mirava les dades, en l'any 2007, de les persones ateses, un 5,5% tenien contracte de treball, l'any 2015, l'any passat, persones que estaven treballant no sobre el conjunt de les persones ateses, sinó sobre les persones amb edat laboral, eren 14,6%. Nosaltres també hem notat el que està passant en el conjunt de la societat. El 14,6% de les persones ateses amb edat laboral són treballadors amb contracte de treball i que malgrat això no poden sortir de la situació de pobresa i necessiten ajuda d'entitats, en aquest cas parlem de les nostres. Per entendre'ns més o menys, estem parlant d'un col·lectiu total de 24.000 persones ateses, de les que amb edat laboral són 16.426. També la tercera idea és que qualsevol política d'ocupació que estigui adreçat a persones que formen part de col·lectius allunyats del mercat de treball ha de partir de dues premisses fonamentals que jo no sé fins a quin punt estan contemplades en les polítiques d'ocupació i són més patrimoni de les entitats de lluita contra la pobresa. I jo penso que no haurien de ser només patrimoni d'entitats de lluita contra la pobresa, sinó que s'haurien d'extendre com a manera de fer. I és que aquestes persones necessiten un mínim d'estabilitat. Necessiten saber que les seves necessitats més bàsiques estan cobertes. Això vol dir que si van a fer un curs d'inserció laboral no han d'estar preocupats per si els desnonen o per on van a viure en cas que estiguin vivint en una habitació rellogada per ella amb dos fills. Si els fem fer un curs d'inserció laboral en aquestes condicions, la probabilitat de fracàs és molt elevada. Però no per culpa d'ells, sinó pel context. I requereixen també un acompanyament en la seva recerca de feina. Nosaltres tenim un projecte d'inserció laboral que l'any 2015 va tindre a 2.500 persones, que contempla tres fases: l'acollida,
la millora de les competències i l'experiència laboral, que pot ser en medi obert, és a dir, recerca de feina, o bé amb un centre especial de treball, i els he de dir que allà on destinem més pressupost i més temps no és ni en la recerca de feina ni en les millores de les competències professionals, sinó en la primera part, l'acollida, que abans es feia simplement mitjançant una conversa amb la treballadora social, però que en aquests moments les persones ens venen tan trencades que es necessiten mesos, i utilitzar tota una sèrie de dinàmiques, i aquesta casa, la Fundació Pere Tarrés, és una de les gestores en aquesta etapa, tota una sèrie, els hem de facilitar tota una sèrie d'instruments que els donin confiança per poder iniciar la recerca de feina. Per últim, justament divendres va sortir un document que va publicar FOESA, a la Fundació d'Estudis de Càritas, de la Confederació de Càritas Espanyola, que es diu Transmissió Intergeneracional de la Pobresa. Fa un estudi sobre quins són els elements que fan que la pobresa es transmeti d'una generació a una altra. Aquest estudi el trobaran penjat a la pàgina web de FOESA, però si miren la nota de premsa, jo estava fullejant l'estudi, però la nota de premsa el que destaca és que hi ha quatre elements fonamentals que permeten aquesta transmissió de la pobresa d'una generació a l'altra. Fixin-se quins elements són. El nivell d'estudis, la situació laboral, és a dir, si treballa o no, la qualitat de l'ocupació, és a dir, si estem parlant de contracte temporal o indefinit, jornada completa o jornada parcial, i del nivell de renda, que en el 80% dels espanyols va vinculat a tenir un treball o no. És a dir, dels quatre elements que fan que la pobresa es transmeti d'una generació a una altra, tres estan directament vinculats en el mercat de treball. Tot aquest conjunt de reflexions ens haurien de fer repensar què és el que proposem, sobretot a les noves generacions, la major part dels que esteu aquí, com a base perquè pugueu construir el vostre projecte vital. El vostre projecte com a persona necessita d'unes bases sòlides. I la meva percepció és que en aquests moments aquestes bases s'han debilitat molt i no sé fins a quin punt serem capaços de reconstruir-les. Esperem que en el curs de la jornada puguin sortir algunes idees. Gràcies. En primer lloc, un agraïment institucional. Un agraïment a aquesta casa, a la Facultat de Treball i Educació Social de la Fundació Pere Tarrés en concret i a la Fundació Pere Tarrés en general. És ja un clàssic que aquesta jornada es faci aquí, es faci de fet en aquesta sala, com pràcticament tot el que la universitat organitza en aquest context i en aquest àmbit. Fa poques setmanes, de fet, en aquesta mateixa sala inauguràvem la jornada anual de cooperació de la nostra càtedra UNESCO de cooperació. Així que moltíssimes gràcies, director general, moltíssimes gràcies, degà, per la vostra acollida sempre. Un agraïment a Càritas per deixar-nos participar. No sé si podem aportar poc o molt, després podria explicar als que potser no ho coneixeu com va sortir aquest conveni de col·laboració que tenim en Càritas, però senzillament un agraïment sincer per deixar-nos estar al vostre voltant. Les nostres institucions, les institucions de la universitat, d'una manera o una altra, ja ho estan, abans que la universitat en el seu conjunt s'incorporés, i evidentment i de manera molt especial aquesta casa, que és el lloc en el qual hi ha els especialistes, hi ha les persones que es dediquen a tota aquesta problemàtica. I un agraïment també doncs, a tots els ponents que avui dedicareu tot el matí a nosaltres, a l'organització, i deixeu-me que molt particularment ho personalitzi amb el vicerrector Carlo Balucci, que és la persona responsable d'aquests temes i qui està al capdavant de l'organització d'aquesta jornada i de tot el que hi ha relatiu al voltant de la nostra col·laboració amb Càritas. Deia que per no allargar-me parlaré només del perquè o fins i tot del marc en el qual doncs això surt. No? I de fet ja fa uns quants anys que un conjunt de persones, ells mateixos autodefinits com a voluntaris de Càritas, alguns d'ells esteu aquí asseguts entre nosaltres, ens vau venir a veure i ens vau dir, escolta, mira, voldríem signar un acord de col·laboració amb la universitat, de fet amb algunes de les institucions de la universitat ja ho tenim, per intentar anar de la mà fent algunes coses. I jo mateix us vaig preguntar què creieu que podem fer. I la resposta directa va ser tan honesta que me'n recordo encara ara. No? I és, per què no intentem fer de caixa de ressonància? És a dir, no cal que expliquem què és Càritas a la comunitat universitària, però potser sí que cal que intentem explicar què és el que Càritas acull, què és el que fa. No?
I quan dic caixa de ressonància vull dir exactament això, és a dir, la universitat de vegades és un entorn privilegiat per la comunitat pròpiament universitària, per tant els professors, els alumnes, el personal d'administració i serveis. En el cas de la Universitat Ramon Llull, l'any passat això era un col·lectiu de 20.000 persones, per tant és una caixa de ressonància relativament gran, no? Una jornada com avui doncs s'envia i es rep amb tota aquesta gent, per tant caixa de ressonància cap a dintre. El director general de la Fundació Pere Tarrés ens deia potser el que hem d'intentar fer és despertar consciències, consciències professionals, però consciències en termes generals, i potser en aquest sentit el fet de que una universitat, i concretament la Universitat Ramon Llull i les seves institucions federades, potser el que poden intentar fer és a través precisament d'acollir aquest tipus de coses, de sensibilitzar, d'intentar despertar consciències. Per tant, una caixa de ressonància que dins de la universitat, i espero que entre aquestes accions i les que anem fent i que no són tant d'abast públic, doncs ho intentem anar aconseguint, i després també fora de la universitat. Jo també els deia, utilitzeu-nos, mal dit i ben entès. És a dir, intentem veure com la universitat i la projecció social que les universitats tenim es poden utilitzar per precisament traslladar a un públic més general doncs les problemàtiques que vosaltres viviu, que viviu en el dia a dia, que intenteu atendre i que intenteu doncs arribar a ajudar. No? La universitat no deixa de ser un àgora, un lloc en el qual se podrien debatre pràcticament tots els temes des d'un punt de vista rigorós i per tant professional, i per tant estem en aquest sentit a la vostra disposició. No sé si, donada la magnitud de la tragèdia i donada la magnitud dels temes que abordeu, doncs nosaltres hi podem fer gran cosa, però sempre us ho hem dit, estem a la vostra disposició i poseu-nos deures. Digueu-nos, escolta, mira, això ho feu bé, això ho feu malament, podríeu fer més cap aquí, podríeu fer més cap allà. I és veritat que acollim a moltíssima gent amb una edat de formació, una edat en la qual segurament s'identifiquen i es defineixen què és el que la persona farà bona part de la seva vida futura, per tant hauria de ser un entorn privilegiat en el qual hi podem optar. Res més, compteu-hi, gràcies per comptar també amb nosaltres i per tant a la vostra disposició. Bona feina i bona jornada el dia d'avui. Gràcies. Haver volgut venir amb nosaltres a fer aquesta estona de debat. D'acord. El Xavier Teu fa molt que ens coneix, ell fa molt de temps que s'hi dedica a això de la inserció laboral i de l'educació social, però a vegades quan convides algú notes que aquell encàrrec que li has fet ho fa d'una manera entusiasta i amb moltes ganes. És veritat que hi va haver un temps en què donar les xifres de les persones aturades equivalia a donar una idea general de les persones que tenim en un país amb dificultats. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Òscar, per la invitació. És cert, m'ha fet il·lusió que em proposessis, que em convidessis a venir aquí, perquè jo ara col·laboro com a professor, però havia estat també estudiant d'aquesta casa. Però a més m'ha fet molta il·lusió també que se fos valent com per abordar un tema que posa en qüestió gran part del que veníem entenent fins ara com justícia social. I ho posa en qüestió d'una forma molt directa i molt frontal. No? I em sembla que hem de ser prou valents com per fer-nos les preguntes correctes. El terme de treballadors pobres o working poor és un terme que es va inventar l'Eurostat, que és, pel que no coneixeu, és l'oficina estadística de la Comissió Europea, que és l'oficina que produeix totes les dades de la Unió Europea i promou, diguem-ne, l'harmonització de mètodes estadístics de tots els seus membres. El primer que es fa a l'hora d'intentar abordar un problema és intentar classificar-lo, donar-li un nom. Sí? Actualment, de totes maneres, se dona una fragmentació d'aquestes categories. Es pot parlar de subfeines, de minijobs, de treball parcial, de treballadors pobres, de mobilitat descendent, o sigui, hi ha diferents maneres d'intentar explicar aquest fenomen, que és persones que malgrat treballen no arriben a final de mes, o el seu salari no els hi permet, diguem-ne, superar el llindar de pobresa. Això del nom no és,
no és qualsevol cosa. Si es defineix aquesta població com a treballadors pobres, no? Com, jo hauria de ser l'economia qui donés una resposta. Sí? Creació de feina, beneficis a l'hora de temes de prestació d'atur, formació adaptada, etc. Si de treballadors pobres ens quedéssim més amb el terme pobres, doncs la proposta hauria de vindre més des del costat de protecció social. Com protegim aquestes persones que són pobres? Si el nom, si la manera de definir-ho abordem des de la marginalitat, des de la immigració, des de la marginalitat, segurament la manera, les propostes vindran del costat de la justícia. En tot cas, el que sí que em semblava interessant a l'hora d'emmarcar una mica en la línia del que em demanaves, Òscar, és que el neoliberalisme ha trencat el consens en relació al que enteníem per cohesió social. I la pobresa deixa de ser quelcom que cal combatre i està passant a ser quelcom que cal gestionar. Quan en tot cas l'Eurostat apunta que en els darrers anys tots n'hi hem donat dades perquè és interessant contextualitzar-ho. Se n'han donat algunes a la taula, jo crec que sortiran repetides, però bueno, està bé que ens familiaritzem, diguem-ne, de quin volum de persones estem parlant. L'Eurostat comentava que apunta que en els darrers anys l'evolució interanual de les retribucions salarials ha estat negativa, però no la de les rendes del capital. És a dir, ens trobem en un context d'empobriment creixent, on tenir feina ja no és una garantia, diguem-ne, d'inclusió social. Això comentava ara mateix el Salvador, i, diguem-ne, és un dels elements fonamentals. Com pot ser que la feina no planteixi l'inclusió? El creixement d'aquest fenomen capgira, o com a mínim obliga a revisar, a replantejar alguns dels pressupòsits amb els que veníem treballant. Els nostres fonaments, les nostres actuacions, tant en el camp de la inclusió social com en el camp de la inserció laboral, que es basaven en un equilibri on tothom podia trobar un lloc. O sigui, la promesa de que tothom té un lloc en aquesta societat, aquest equilibri, queda tocada en la seva línia de flotació. No parem d'escoltar referències a la crisi de l'estat del benestar com a crisi d'un model social. Diguem-ne, la idea de que les persones se formaven amb aquest capital de coneixements, podien trobar una feina i amb aquesta feina podien tenir una família, podien tenir una vivenda, podien garantir, enfrontar-se, diguem-ne, a les situacions normals de la seva vida, aquest equilibri, aquest model, aquesta promesa de participació, aquesta, diguem-ne, aquesta promesa de ciutadania, és el que està aquí. En realitat, ho podríem simplificar dient, bueno, segueix viable aquesta idea de que a través del treball assegurem la inclusió social? Això ho podem mantenir? I si ho podem mantenir, com ho podem mantenir? O en tot cas, si creiem que encara segueix la manera de garantir la inclusió social, què podem fer des de les entitats, què podem fer des del món professional, què han de fer les administracions? No és cap tonteria i m'allargaré una mica amb aquest tema el que prenguem consciència de que la crisi actual o la crisi d'aquest model en realitat també és un procés històric, és l'evolució, diguem-ne, que va portar a garantir la inclusió a través del treball. El fet de que sigui un procés històric crec que és molt important que ho tinguem en compte perquè ens permet prendre consciència del nostre paper com a actors actualment, perquè encara és un procés històric, encara s'hi pot participar i coses. I sempre, a l'edat mitjana, l'activitat laboral era el centre de les relacions socials, però des d'una perspectiva de subsistència. En realitat, moltes feines tenien més trajectòria, més recorregut que els propis treballadors. No? El moliner era la persona que estava al molí, però el seu fill també era moliner, i d'aquí els cognoms, etc. No? En tot cas, el que és interessant és que tenia un objectiu de subsistència. Més endavant, sabeu que és Tomàs d'Aquino qui incorpora el sentit d'utilitat social en el treball. No? Ell comença a pensar que el social és una forma de participació social. Sí? Això no surt dels murs dels convents, serà més endavant, però sí que aquesta idea, diguem-ne, ell la introdueix i serà el fonament perquè després
el treball comenci a agafar molt més de pes, molta més presència a nivell de model social. La revolució industrial, sabeu que capgira els models de producció, s'acabarà situant a la persona en una situació de llibertat individual que se correlaciona amb la llibertat del mercat, o sigui, la possibilitat d'ocupar diferents llocs de treball en el mercat té a veure amb la meva llibertat individual, amb les meves possibilitats d'elecció. I en paral·lel, i aquest és el punt que m'interessa, la imatge del pobre també va carregant-se d'una significació especial. És pobre aquell que no vol treballar. Sí? O sigui, se correlaciona la pobresa i el treball. Serà més endavant quan no és només no vol, sinó s'incorpora també un potser no pot. Sí? I això és el que ens permet incorporar, diguem-ne, un model de justícia social en les societats avançades. Aquest és el model que ha entrat en crisi, diguem-ne, aquest no, potser no pot, no? I cal vetllar per això. Tenim una responsabilitat com a societat per garantir, diguem-ne, que aquesta persona, malgrat no pugui, no? O accedeixi a un treball, diguem-ne, protegit, o disposi d'altres tipus d'ingressos o d'altres mecanismes, diguem-ne, de reciclatge professional. En tot cas, el que és interessant, i amb això acabo aquest primer moment, el que em sembla que és important és que prenguem consciència de que aquest moment final, de que potser les persones no poden, va ser el sumatori, no?, de tota una tradició, diguem-ne, que acabava posant el treball en el centre de la vida social, i que això està en crisi, però això és un procés dinàmic, o sigui, no està escrit encara com ha de ser. Per tant, això ens rebota directament a totes les persones implicades no només amb la justícia social, sinó també professionalment, no? Amb els dos nivells. Al llarg de la història, al final, la feina ha estat una qüestió central, no? Que fins i tot ens ha endreçat la vida diària, ens ha endreçat l'horari personal, fins i tot ha endreçat ciutats, l'arquitectura. És veritat que tampoc no queda clar si és un espai natural de la persona, el fet d'estar treballat, tot i que tingui aquesta gran rellevància, no? En tot cas, sí que és veritat que en aquests moments ens endrecem les persones que poden treballar, les que per alguna qüestió no treballen, i de les que no treballen hi ha una segona endreça, que és de les que aquella feina els hi aconsegueix, diguéssim, en sortir-se'n amb un mínim de dignitat, o les que no ho fan, no? I que seria una mica el tema central, no? Això dels treballadors pobres. Sí, en relació al tema del títol, la jornada, el cas dels treballadors pobres, bueno, s'ha comentat abans, no? M'imagino que tothom sap que el llindar de pobresa es considera quan una persona es troba per sota del 60% del salari mitjà. Abans donaven aquest tipus de dades i se quantificaven, no? Normalment pensem que aquestes situacions afecten a persones que no disposen d'una feina. Què passa quan això no és així, no? Que és una mica la situació en què ens trobem ara. L'informe FOESA apunta que l'economia espanyola ha començat a crear ocupació neta després d'un període de 6 anys. De fet, darrerament sabeu que han sortit informes tant d'UGT com de comissions, com fa un temps també de l'OIT, etc., que van en la mateixa línia. Després d'un període de 6 anys en què s'ha destruït més del 18% de la feina existent a finals del 2007. Però a mi m'interessa molt subratllar l'informe FESA perquè apunta que aquesta recuperació s'està basant en bona part a la creació de llocs de treball de naturalesa temporal. Sí? Un 41%. Aquests llocs de treball de naturalesa temporal, diguem-ne, abans sortia també, són aquest tipus de feines, moltes vegades en situació d'una precarietat molt alta. Sí? Una altra dada interessant que reflexa l'informe FOESA és que la recuperació econòmica i sobretot el fet de la creació d'ocupació no està afectant significativament a les famílies que es troben en pitjor situació. Això ja ho sabíem, eh? O sigui, la crisi sabeu que reparteix de forma diferent en funció de les famílies i de les zones geogràfiques. O sigui, durant aquest període de crisi, diferents estudis havien assenyalat de forma molt clara que en les llars on no hi havia feina era molt fàcil que ningú tingués feina. On els membres no tenien feina era molt fàcil que ningú tingués feina. En canvi, en aquelles llars que
algú treballava, era fàcil que tothom acabés treballant, tots els membres de l'edat laboral. No? O sigui que les famílies, diguem-ne, que una cosa és el que expliquen els percentatges i una altra cosa és com se reparteixen aquests percentatges. Doncs bé, l'informe FES subratlla aquest tema i apunta que no està afectant significativament a les famílies que es troben en pitjor situació, aquesta creació d'ocupació. També s'indica que el 40,6% de la població s'esfonsa en la precarietat i que un 24% parteix d'alguna forma de solucions. En tot cas, el que m'interessa assenyalar és que són dades que coincideixen amb altres informes i que a Europa passa el mateix. S'ha triplicat entre el 2000 i el 2014 les persones que estan per sota de públic, o sigui que no arriben al 60% del salari mig de la vida com diuen. És a dir, no és un fenomen català ni espanyol, és un fenomen a nivell europeu. Vosaltres sabeu, no? S'ha parlat molt des de fa molts anys, hi ha molts estudis i se'n parla, hi ha molta difusió sobre el tema, tot el tema de la flexiseguretat, no? Sobretot aquesta flexibilitat, diguem-ne, que se'ns demana als treballadors per adaptar-nos a les necessitats laborals, en realitat seria l'invers d'això que estem plantejant. O sigui, la flexiseguretat seria una de les formes, un dels argumentaris que permeten justificar, diguem-ne, aquesta precarització del lloc de treball. Això fa que la feina hagi perdut la seva capacitat de protecció i ja no és un espai de drets, sinó és un espai de vulnerabilitat. Això subratllo perquè després hi retornaré. No és una promesa de futur, sí? Sinó és una amenaça pel futur. Això, les persones que portem ja uns anys treballant amb els temes d'inclusió social i d'inclusió laboral, és un canvi radical, perquè justament abans la feina era allò que permetia, diguem-ne, un horitzó de normalització, un horitzó de participació, d'inclusió, de pertinença, de construccions personals, familiars, etc. No? I ara és el contrari. Si us veu, per exemple, amb els joves. La feina és una amenaça pel seu futur. L'últim llibre del Xavi, que és Trabajo y vínculo social, i una mica ho lliguem també a l'assignatura explicant que hi ha molts factors, no? Que determinen això de la precarietat laboral i que a més no és només la qüestió econòmica la qüestió inclús més important. És a dir, el sou no acaba sent l'únic factor de precarietat, no? És a dir, no poder exercir els teus drets laborals, per exemple, no? O tenir uns drets laborals rebaixats, faria que automàticament la teva situació empitjori malgrat puguis estar cobrant el mateix, no? Així doncs, podria semblar que les condicions de treball en aquests moments també fan decantar la balança cap a una situació d'exclusió o no exclusió. Jo crec que al voltant de la crisi ha fet que se construeixin uns certs relats socials, no? que cal revisar. Per exemple, tot el tema de que la crisi és per la bombolla immobiliària, que havíem estirat més el braç que la màniga, que faltava formació... Hi ha uns relats socials que actuen, diguem-ne, amb aquesta mena de mantra i ens fan, diguem-ne, ens orienten amb un tipus de lectura d'aquesta crisi i de lectura poc crítica entre la relació entre exclusió i treball. No? Això què vol dir? Que a nivell de sentit comú, de discurs comú, permeten entendre'ns, sí? Permeten que puguem parlar, que fem referència, però impedeixen que descifrem els motius que els generen. Sí? És a dir, moltes vegades serveix per trobar un cert acord social, no? En relació al tema, aquest tipus de relats, però sense revisar excessivament l'abast i les conseqüències d'allò que analitza. No? Sense qüestionar-se les condicions polítiques que ho fan possible. En aquest sentit, hauria de preocupar-nos que molts dels usos que es donen al terme aturat o exclòs del mercat de treball, des dels aparells de gestió administrativa, responen a aquest ús des del discurs corrent. El mateix plantejament del títol d'aquesta jornada, treballadors pobres. Sí? Sí, estem parlant d'unes xifres, d'uns volums de persones importantíssims, però en canvi ens està costant socialment identificar quines són les actuacions que s'haurien de donar a aquests col·lectius, sí? I està costant que les administracions puguin mobilitzar-se d'una forma més clara, no? Generant línies d'actuació. El relat sobre que qui té feina ja ha sortit de la crisi, o si tens feina ja està, sí? Segueix operant, malgrat que les xifres ens estan dient d'una forma insistent al contrari,
no? I ho diu l'informe FOESA, però diu UGT, ho diu comissions, diu la, o sigui, ho diu molts centres d'estudi. Això, en el cas concret, suposa que abans la frontera, diguem-ne, era entre exclusió i no exclusió, era tenir o no tenir feina. Aquesta era la frontera més clara. I, per exemple, es podien trobar situacions de persones que havien perdut una feina, sí? O de persones que encara no havien trobat la seva primera feina, i en els dos casos, des de l'acció social, s'apuntava que un dels riscos d'aquestes persones era no només que no tinguessin feina en aquell moment, sinó que acabessin en situacions d'exclusió social, de vulnerabilitat, de risc social. Sí? Aquesta frontera operava, sí? Però d'una forma molt clara. Era l'època del pleno empleo, eh? O sigui, el pleno empleo i la feina. Ara, en canvi, ens trobem en altres situacions. O sigui, ens trobem en persones que potser estan treballant amb situacions legals, amb contracte, persones que se'ls contracta per 4 hores i a la pràctica en fan 8 o en fan 9, perquè el rendiment no l'esperat. O sigui, hi ha moltes situacions que acaben sent situacions d'explotació on hi ha persones que, malgrat que estan treballant, no, diguem, estan cobrant molt per sota del que haurien de cobrar. Tenen feina, però les condicions d'aquesta feina no són les mateixes de les del pleno empleo, de la promesa aquesta de la inclusió a través de la feina. Es tracta de treballs insegurs, on és fàcil que la persona s'acostumi a articular períodes d'activitat i períodes d'inactivitat. Es tracta de situacions que difícilment es permet accedir a beneficis no salarials, vacances, reciclatge, pensions, etc. Es tracta de situacions on, a més, s'acaba de vegades culpabilitzant amb aquestes persones, venen a treure's la feina. Sí? Es tracta de persones que els és molt difícil construir un sentit d'identitat ocupacional, sí? Què soc, de què puc treballar, no? Llavors la pregunta sempre torna de què tens feina, no? D'aquella feina. I abans, quan ajudàvem una persona a buscar feina, el primer que fèiem era preguntar-li, bueno, quina és el teu recorregut, la teva formació, la teva trajectòria, el teu interès, les teves expectatives. Ara això no opera. O sigui, la promesa d'inclusió, de construcció personal a través de la feina, no és el que opera. Què ofereix el mercat de treball? Hi ha una mobilitat evidentment molt baixa. En tot cas, tenir o no tenir feina ja no és la frontera de la inclusió i l'exclusió, o no només és aquesta la frontera. Per això jo crec que, o volia portar aquí, comentant vosaltres, que crec que cal pensar l'exclusió des d'altres lògiques que ens permetin també reposicionar-nos com a professionals. Concretament, us porto una reflexió que fa un sociòleg francès, el Tess, que ell parla de que l'exclusió, en realitat, ell diu que es tracta d'un deslligament. No? Deslligament. Sí? Una persona que ha perdut un lligam. Diu que es tracta d'un deslligament simbòlic de la persona, d'una incapacitat d'aquesta persona de generar sentits compartits, sentits, no? Construir sentits en una dimensió comunitària, i de sentir-se partícip, sentir-se protagonista, actor, no? Un subjecte actiu, un ciutadà, diguem-ne, d'aquesta societat. I diu que l'exclusió en realitat és això, ataca amb aquesta capacitat de les persones de construir projectes, construir sentits, projectar, i de sentir-se que participen activament a les societats on viuen. No es tracta, per tant, de lligament en el sentit de relacions socials, o llaços, sinó més aviat en l'examen més identitari. Si agafem aquesta idea del deslligament, jo crec que podem diferenciar dos tipus, no?, de construccions diferents. Per una banda, persones que segueixen pensant que la feina serà una manera d'estabilitzar el seu futur, que serà un lloc on podran construir un projecte que els permetrà estabilitzar-se personalment i familiarment, podran projectar, i persones que no confien en que la feina pugui esdevenir aquest lloc de referència, no confien que pugui ser un marc d'estabilitat. Podríem dir que en el primer cas estem parlant, diguem-ne, de protoproletariats, per entendre'ns, o sigui, persones, no?, que aposten
no? Per aquesta idea, no? d'un treball assalariat, un treball estable, un treball segur, un treball, no? en continuïtat, que segueix per aquesta via, i altres, que podríem posar una lògica del precariat, que no hi creuen amb això. Segueixen apostant per vies de llibertat individual, però no a través de la feina. O no la feina com a feina. Hi ha moltes persones que estan exclosos dins del sistema, sí? Que és el mateix que dir, diguem, treballadors, no? pobres. Estan exclosos. Hem generat un sistema que incorpora persones, però a incorporar-les les exclou i les condemna amb aquesta trampa de la precarietat. No? I a més, se construeixen una sèrie de relats socials que justifiquen aquesta situació o que ens impedeixen de vegades veure-la amb claretat. Aquí hi ha un perill, que és que el perill és que les polítiques socials cada vegada vagin oblidant més els drets de les persones, o la condició ciutadana dels individus que tenem, dels individus sense feina o amb feina, aquesta dimensió ciutadana, i que es fixin només en té, no té feina. Sí? I que oblidem que els ciutadans són ciutadans de dret i que això els permet altres coses. I que, diguem-ne, que ens acabem encomanant o contagiant una mica d'aquesta idea. Amb la qual cosa serien còmplices d'una precarització també de la nostra pròpia oferta com a professionals. Sí? O sigui, fer una lectura d'aquelles persones que podem atendre, aquelles persones que es troben en aquesta situació, de persones que no tenen drets sinó que només necessiten treballar, al mateix temps suposa que nosaltres també som còmplices, diguem-ne, d'aquest fenomen de precarització. Precarització en aquest cas de la nostra pròpia oferta. Vosaltres segurament us sona al Orwell, en la novel·la 1984, parlava del gran hermano, no? I és interessant perquè ell descrivia una societat on, no? on tot se sabia de les persones, no? Ningú quedava fora del control, no? I això, ni en la feina ni en la vida privada, ningú quedava feina d'aquesta mirada omnipotent. Ara el gran hermano, el veiem inclús a la tele, en els reality shows, ja no és així. O sigui, ara el gran hermano el que està buscant contínuament és trobar aquells elements que justifiquen l'exclusió d'algú. Sí? Penseu una mica amb els grans hermanos televisius, per entendre'ns. O sigui, se busca aquella argumentació que individualitza el problema, que permet apuntar amb una persona i dir tu no has d'estar aquí per aquests motius. Ha canviat aquesta idea de gran hermano. O sigui, la societat, diguem-ne, ja no està tan preocupada que tothom, no, se someti amb unes pautes de normalitat, sinó de justificar per què un queda fora. Per què aquestes persones no cobren el salari, diguem-ne, que els hi permet deixar de ser pobres? Per què aquestes persones no tenen feina? El gran hermano actual busca aquest tipus de justificació. I què tapa? Doncs tapa altre tipus de relats més col·lectius, més socials, més polítics. Individualitza el problema. Buscar, pensar qui sobra, qui sobra. Aquí hi hauria moltes derivades, sobretot el tema de la competència, la competitivitat o de la incompetència, que se'n parla poc. Es parla de les persones que no accedeixen als seus llocs o de persones que tenen feines i de baixa qualificació que són poc competents. Perquè parlar d'incompetència és més ofensiu. Sí? Però en realitat la lògica de la competència apunta això. La lògica de la competència és la lògica del joc de les cadires. Segons els que corren més, els que són més espavilats, els que són més forts. Hi ha altres autors, per exemple, que parlen d'un procés de dessocialització del treball. De fet, això que expliques tu, no? El joc de les cadires, no és una qüestió simbòlica, és a dir, ha passat, hem vist a les notícies situacions en què hi ha hagut empreses en què li han donat el lloc de treball a qui ha agafat un bitllet de 50 euros més ràpidament. I això no és una història, això si busqueu a les notícies ha sortit una persona que va denunciar aquesta empresa, no? Per no anomenar el famós sorteig del lloc de treball que feia una empresa catalana, no? Que sortejava un lloc de treball amb butlletes de
a 5 euros, no? El número. Això que pot semblar una cosa d'acudit, això ha passat en el nostre context, a Barcelona mateix, i no fa pas massa, no? I persones comprant la butlleta. I persones, i de persones... I aprofitant-se de la desesperació de persones. Efectivament, efectivament. I a sobre pensant que era una bona idea, no? Diguéssim, l'empresa. En qualsevol cas, després a la taula rodona tindrem l'ocasió de veure diguéssim, una versió de possibilitats de canvi en aquest sentit, d'entitats que s'hi dediquen a la inserció laboral, d'accions concretes que tenen a veure amb això. És veritat que ens ha passat que aquesta situació que tu descrius ens ha situat el que eren tres esglaons per pujar des d'una situació d'exclusió fins a una situació d'inserció social, diguéssim que ens van apareixent esglaons nous, és a dir, aquest esglaó de trobar feina ara es converteix en un esglaó de trobar feina i un altre de trobar-la amb unes característiques suficients com per poder sortir d'aquesta situació, no? Perquè al final hi ha una qüestió clara, que és que tenir-ne o no tenir-ne és una diferència molt important, no? I que l'estat del benestar, a més, respon una mica també a aquesta lògica i que fa que tinguis una situació de molts problemes en el cas de que no treballis o no hagis treballat. Sí, de fet, bueno, sí, segueix sent veritat, no? Que allò que deia John Robinson, no? Que en el capitalisme hi ha una cosa pitjor que no és, hi ha una cosa pitjor que s'explotar, que és no s'explotar, no? I ja posava, diguem, en evidència que malgrat tot, diguem, encara és pitjor, o sigui, no, ni tan sols d'aquesta feina precària, ni tan sols d'aquesta feina, diguem, de 600 euros o de 500 o de 600 euros. No? Anem de temps, gràcies. Jo crec que això, que aquesta idea, no? que hi ha una cosa pitjor que s'ha explotat, que és no ser-ho, ens permet entendre que aquest fenomen es doble, no? Per una banda, ens trobem amb l'empobriment dels treballadors aturats, i per altra banda, ens trobem amb l'empobriment també de molts treballadors que no estan aturats, que estan treballant. Això, aprofito per connectar-ho amb un altre tema, perquè normalment o és fàcil parlar de tipologies de pobresa, no? Intentant trobar classificacions que responen, doncs, a diferents perfils laborals o personals o psicosocials, etc. No? I jo us convido que, en lloc de pensar-ho així, no? Pensem que si existeix una nova pobresa, en tot cas és la pobresa derivada de les inseguretats, no? Que ha generat l'aplicació de certes polítiques neoliberals. O sigui, són les inseguretats en relació a la vivenda, en relació a tots els canvis de la regulació laboral, diguem, totes les transformacions que han generat aquestes sensacions d'inseguretat són les que han generat aquesta nova pobresa. Això el que ens permet és entendre que, bueno, el que venim dient, no? Que el treball s'ha convertit en una font d'inseguretat, ja no serveix l'antiga solució de més feina. Més feina resol els problemes d'exclusió. Més feina resol la crisi. Aquest més feina no serveix per estabilitzar la societat. Perquè més feina no sempre significa més feina de qualitat o més feina en condicions suficients. No podem llegir la crisi com un retrocés en el progrés, sinó com una conseqüència. O sigui, la crisi social que estem patint no és un retrocés, diguem, a nivell econòmic, no? Un retrocés a nivell dels mercats, sinó que és la conseqüència del funcionament del propi mercat el que ha generat aquesta crisi social. No és el resultat d'una falta de creixement econòmic, sinó tot el contrari, és el resultat d'aquest creixement. I aquesta idea d'anar creixent a compte de tot abans sortia, no? com aquest creixement darrerament s'ha generat a través de la desregularització cada vegada més gran del mercat de treball. Que dèiem abans de la flexibilitat. Això ha generat, diguem-ne, millores a nivell de rendiment econòmic per a les empreses, però ha empitjorat les condicions socials. Bueno, en aquest model, la pobresa
O sigui, amb aquesta idea de, que ens intenten vendre, la pobresa és falta de feina i falta de creixement econòmic. Per tant, la solució es plantejaria a la necessitat de desregular encara més el mercat de treball. Això justament és el que estic intentant, diguem-ne, posar en qüestió. No? Aquesta idea que es venen de, escolta'm, si hi ha pobresa és perquè falta feina, i si falta feina és perquè hi ha poc creixement, doncs escolta, fem créixer, i això generarà feina i això generarà riquesa. I això no és així, si no va per aquí. Perquè això el que apunta és a majors quotes de desregularització del mercat de treball. Doncs ens quedarien uns 10 minutets perquè tu acabis una mica de tancar i després fer algunes preguntes, una mica de debat. És veritat que has marcat molts paràmetres que tenen a veure amb l'informe FOESA i que recomanem que llegiu, no l'informe de la setmana passada, sinó el del 2015. I al final ens agradaria que poguessis una mica situar tot plegat, fer una mica de resum i tancar el discurs, esperant que tothom estigui preparant algunes preguntes per fer-te. Vale, doncs, t'agafo una mica la paraula. Jo us comentava al principi que a mi m'havia servit aquesta invitació que li agraeixo molt a l'Òscar justament per adonar-me'n, no? O per poder posar una imatge clara amb aquesta crisi de què tothom parla. Està la crisi del model, no? I quins efectes tenen aquesta crisi, no? Jo crec que el treball del pobre és un dels efectes més clars, diguem-ne, perquè troba o genera, diguem-ne, una mena de contradicció, no? Com a tal, un treball que és pobre, com s'ha pot entendre. I una mica ja ens ha dit, escolta, segueix sent viable aquest model? O sigui, podem seguir pensant que a través del treball, no? Construïm una societat més justa, una societat on tothom pugui tenir un lloc, no? Una societat on tothom pugui participar. Jo crec que o a mi m'ha semblat interessant de l'informe FOESA tres elements. Un, que el model de distribució de la renda no redueix la desigualtat que tenim. Tenim un sistema que ni quan anava bé ho feia, i ara veia malament pitjor. I venia en èpoques de bonança econòmica, i això l'informe ho explica bé, no reduïa la desigualtat. Tenim també una situació d'un augment de la pobresa severa, un augment que a més està enquistant, està quedant, no? Cada vegada d'una forma més fixada, i va augment, o sigui, cada vegada afecta a un volum més gran de persones. Aquest és el segon element. O sigui, la desigualtat no s'està reduint, no es reduïa abans i no es reduïa ara, per el tema de distribució de renda. La pobresa severa va en augment i a més se fixa, vol dir que les persones que hi entren no surten, perquè és molt difícil que surtin. I jo penso que això es cronifica, no? Jo penso que és un element que hem de tenir molt clar. Són persones que donen de trajectòries laborals, són persones que poden estar treballant, però que queden fixades en aquesta situació de precarietat. I després, el tercer element que em sembla que és interessant és que les millores en ocupació es basen en treballs temporals i treballs parcials. Llavors també sortia a la taula, diguem-ne, s'està estenent una fórmula de precarització laboral. Sí? I això l'informe ho apunta bé. Jo crec que per sintetitzar, apuntar que el treball té ara actualment aquesta doble vessant, o sigui, tant pot ser un remei, no?, per lluitar contra la pobresa, com pot ser un problema que generi pobresa o generi pobresa. O sigui, té aquesta doble dualitat, no?, aquesta doble apreciació. En tot cas, i per sintetitzar-ho, jo crec que ens trobem amb dos tipus de mancances. Una, que té que veure, o sigui, per pensar si el model de treball i inclusió segueix en operatiu, podem seguir pensant-hi d'alguna manera amb algun tipus de recorregut, crec que hem de pensar en dues mancances. Per una banda, el marc de regulació, sí? I per l'altra, el treball amb la persona l'ha de dotar no només de feina, sinó de recursos simbòlics per pensar-se en ell mateix. Ara us explico en un minut cada cosa. El marc de regulació jo crec que n'hem parlat molt, eh? O sigui, fa falta combatre l'ús abusiu de les polítiques laborals, de la legislació, fa falta revisar les últimes reformes laborals, fa falta augmentar el salari, no?, els salaris bàsics,
el salari mínim, fa falta, bueno, sí, fa falta fer moltes polítiques de regulació, diguem-ne, perquè s'han produït molts tres anys. Jo crec que tot allò que té que veure amb aquesta regulació és imprescindible, diguem-ne, enfrontar-nos-hi i demanar a les administracions que facin marxa enrere, diguem-ne, amb alguns d'aquests processos. Però hi afegeixo l'altra part, que potser és una part que costa més identificar, que és que si nosaltres recuperem, per què ens interessava que les persones treballessin? Ens interessava perquè el treball era una forma de que les persones se sentien que participaven d'un entorn, d'una comunitat, d'una societat, que les feia actors, les feia protagonistes, les feia, diguem-ne, sentir-se que allò, que els seus fills, diguem-ne, vivien allà, vivien allà i que tenia sentit fer les coses. Sí? Aleshores, les persones que ens dedicàvem al tema de l'administració trobàvem en el treball una bona manera de visualitzar aquesta promesa de pertinença. Sí? Quan nosaltres perdem aquesta idea i només ens fixem en trobar una feina i quan aquestes feines són de caràcter molt precari, estem impedint que la persona disposi de recursos simbòlics per pensar en quin lloc se troba, no? I d'instruments de transformació social, d'instruments de canvi. O sigui, a més d'ajudar les persones a evidentment a trobar una feina, és imprescindible que els agents socials tinguem clar que la precarització laboral, la precarització social i la precarització simbòlica, sí, van de la mà. I quan les persones no disposem d'eines per pensar la realitat, per transformar les relacions que mantenim amb el nostre entorn i per transformar aquest entorn, se'ns està precaritzant, estem limitant les nostres possibilitats d'actuació. Jo crec que és important, diguem-ne, tenir clar que no es tracta tant d'ajustar les persones a les demandes del mercat de treball, o no només ajustar les persones a les demandes del mercat de treball, sinó fer persones que puguin construir, no?, relacions amb la seva realitat, amb la seva època, no? O sigui, que disposin de les eines per llegir què és el que passa i per transformar-ho. Penso que l'aposta per les persones ha d'aconseguir aquests dos nivells, el nivell de l'ajust i el nivell de la transformació, diguem-ne, o de l'empoderament, diguem-ne, sí. A més, evidentment, de les polítiques que haurien d'anar en la línia, diguem-ne, d'una major actuació de l'administració en la distribució de la riquesa. He intentat sintetitzar-ho. Doncs passaríem ara a la part, diguéssim, més pràctica de diferents propostes, tant per part de projectes de la inserció laboral de la Fundació Pere Tarrés com per part de Càritas, i també ens semblava molt interessant poder sentir a una persona de l'Assemblea de les Persones Aturades de Barcelona. En primer lloc, farem les dues experiències, i abans de comentar aclaríem en quant a les dades que sorgia el dubte al final de la primera part, i parlàvem de que el 30% feia referència a la població que està sota el llindar de la pobresa, però és el 30% de tota la població, no només de la gent que està treballant. Potser aquest és el matís que se'ns ha escapat i per això ho doblava. Gràcies. Molt bé. Doncs en primer lloc la Desiree García, que és la responsable del programa de formació i inserció de Càritas Diocesana de Barcelona, ens explicarà l'experiència de Càritas, del projecte que es diu Feina amb Cor com a experiència d'inserció laboral. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, doncs, també agrair la possibilitat d'estar aquí amb vosaltres. La veritat que la primera part ha estat molt enriquidora, perquè bé, a mi en particular s'han plantejat coses que ja fa temps que les venim treballant des de Càritas i que susciten realment dubtes.
Jo no crec que amb aquesta exposició veureu que potser les solucions són precisament el plantejar més dubtes i el com ens hem anat adonant de la realitat, i per tant hem mirat d'adaptar-nos al màxim possible a poder donar el millor acompanyament per les persones que nosaltres atenem. En aquest sentit, tres aspectes molt claus en els que es divideix la meva exposició. D'una banda, una breu situació del mercat de treball que vam analitzar. Jo crec que és important per entendre ara Càritas algun en el que es troba a nivell de la formació i la inserció. És bo fer una mica de memòria, sobretot des del 2012, que és quan es replanteja el servei de formació i inserció. Després, quin és el projecte que fem i com es situa dins de les polítiques actives d'ocupació. Veureu que nosaltres una de les coses que més ens neguitejava era el qüestionament de què s'estava fent i quins efectes tenia. I finalment el projecte, els resultats que té i com això ens ha anat portant al tema d'avui, que són realment els treballadors i treballadores pobres que comentàvem. Molt ràpidament, una de les primeres coses que nosaltres vam analitzar va ser els fluxos trimestrals, és a dir, era molt important saber què estava passant amb la mateixa persona trimestre rere trimestre dins del mercat laboral. Què vam fer? Vam mirar aquests fluxos, com us comento, i mirar les dues línies de baix. El que indiquen la taronja i la verda són persones que passen de l'atur a l'ocupació cada trimestre, o sigui, o troben o perden feina. Veiem que abans del 2011 el creuament era menys atenuat, el 2008 per dinar, a partir de la crisi el que veiem és que aquests creuaments es tornen més bojos que mai, que després això s'ha anat traduint en aquesta precarietat, perquè vol dir que les persones cada trimestre poden canviar i per tant doncs, la inestabilitat és una característica del mercat. Però la vermella, que va ser la primera en la que ens vam fixar, perquè com a Càritas eren realment les persones que estàvem atenent, són totes aquelles persones que trimestre rere trimestre segueixen aturades. I aquí, com podeu veure, l'increment és fortíssim. Quin va ser el nostre primer objectiu a plantejar-nos? Doncs intentar que totes aquestes persones puguin baixar a les línies de les quantes més millor, sense empènyer-les mai, sense empènyer-les, acompanyant-les segons el seu procés i el seu moment. Però d'entrada donar per suposat que tota persona, en principi amb un acompanyament adequat, ha de poder. I si no, ja veurem com ho fem. En aquest cas, els treballadors pobres, que és el tema que avui ens ocupa, estaria precisament a les dues franges inferiors, és a dir, aquestes persones que contínuament passen d'un estat a l'altre, de la pèrdua o no de trobar feina. Què vam analitzar d'això? No? Que hi havia una cronificació de les persones aturades, com us he comentat, però que al mateix temps moltes persones perdien i trobaven feina, parlant-nos d'aquesta precarietat del mercat. Aleshores, nosaltres el que veiem que és que s'estan accentuant noves dinàmiques i que més que mai calien polítiques per la igualtat d'oportunitats. És a dir, les persones no eren les que s'havien de reinventar, sinó que el que hem de reinventar són les polítiques actives d'ocupació, com atenem a les persones. La segona cosa que vam analitzar va ser, a partir de tota una sèrie d'avaluacions d'impacte que havien fet diferents a organismes internacionals, veure exactament què és el que estava tenint efecte de cara a acompanyar persones a nivell laboral. Bueno, ens van sortir realment aquest esquema, és d'elaboració nostra, fruit de l'extracció, ho va fer la nostra anterior cap, l'Àngels Valls. Què tenia com a impacte negatiu? Home, doncs, curiosament, coses de les que ens sentim a parlar molt nosaltres aquí. D'una banda, la contractació directa, que nosaltres podíem assimilar els plans d'ocupació. De fet, no tenen efecte, i si el tenen és un efecte negatiu sobre les persones, no les ajuda després a guanyar autonomia per trobar feina. Tampoc ho fan els incentius a les empreses, i menys en un mercat com el nostre, en el que estem basats en petita i mitjana empresa. És cert que un incentiu a una gran empresa i té un impacte, però les petites i mitjanes fan accions puntuals i no donen lloc a la sostenibilitat. I després encara sembla que no s'hagi descobert, i crec que no sé si anem per bon camí, tot el que és accions cap a joves. Què si funciona amb matisos? La formació. Curiosament, el 2008 una de les coses que vam dir és que la formació era la clau. I és cert, però la clau amb sentit. El que vam fer és que tota la gent expulsada del mercat de treball va començar a fer cursos sense orientació, sense sentit, de la manera més dispar que hi havia, i això el que feia és que no tingués cap mena de coherència ni amb el que estava buscant, ni cap on s'havia d'orientar. Aleshores, diem la formació sí, però si la fem en relació al mercat, i si ho fem per col·lectius específics on veiem que té un impacte. Què si funciona? O almenys el seu impacte és positiu a l'hora de trobar i mantenir una feina, l'orientació i el suport a la recerca de feina,
i l'acompanyament, que és el que nosaltres actualment dins de Càritas ens hi centrem molt. Un acompanyament que, com veureu, malgrat que jo us parli de lo laboral, Càritas és Càritas, i es caracteritza precisament per l'acompanyament social que fa les persones, i crec que aquest és el major valor, que en aquest, des d'aquest punt de vista, la visió laboral, el que estem fent és donar suport complementant sempre aquest suport social dels professionals que hi ha al darrere treballant amb aquestes persones. El nostre projecte en concret el situem precisament en aquest acompanyament. Una cosa que us ha comentat el director i que, bueno, em ve perfecte senzillament perquè sapigueu, nosaltres vam dissenyar aquest itinerari, ara mateix disposem de tots aquests recursos, un itinerari flexible que es vol adaptar, no us l'imagineu com un túnel de rentat, no? La persona el que farà serà aquelles passes que realment necessiti. Però quan el director us parlava de que on més invertim és a les primeres fases, s'està referint justament des de l'acollida fins a l'alfabetització digital. És cert que pel perfil de persones a les que nosaltres acompanyem, com ell ha dit, doncs moltes venen trencades, i tu el que no pots fer és fer iniciar itineraris laborals a persones que no saben on dormiran aquesta nit, perquè no tindrà èxit. Aleshores el que estàs fent és abocar-lo a un nou fracàs, i per tant la persona encara es trenca més. Aleshores no es tracta d'empènyer, és el que necessita, és flexible, i això sí, que jo també crec que jo sóc relativament nova, cada vegada menys a Càritas, però jo crec que una de les característiques que té precisament és el treball també en xarxa amb d'altres entitats, i com podeu veure, doncs, treballem conjuntament doncs, des de Sant Joan de Déu, Pere Terrés, com ha comentat abans el director i que després l'Anna us explicarà una part. I tenim bàsicament doncs, tots aquells recursos que creiem i òbviament la col·laboració amb les entitats perquè no tenim per què tenir-ho tot, ni molt menys ni ho pretenem. En aquest cas el servei d'acompanyament a l'ocupació és l'últim de l'esglaó perquè considerem que és el que està més proper al mercat de treball. En tenim d'altres, òbviament si fan formació professionalitzadora entren en contacte amb el mercat de treball. Però és cert que el servei d'acompanyament ofereix posar en contacte directe el que nosaltres diem mar obert. És a dir, nosaltres és cert que tenim altres fases on hi ha entorns protegits, però entenem que les persones que poden han de poder tenir les eines per acabar sent autònoms en el mercat de treball lliure. Aquí s'adreça molt ràpidament i veurem els resultats. Persones que estem atenent nosaltres i derivades per serveis socials, i també vam decidir que sense fer efecte substitució d'absolutament ningú, i molt menys de l'administració pública, ens podíem adreçar a tot un conjunt de persones que havien estat expulsades del mercat de treball i que eren susceptibles de ser persones realment que podíem estar atenent a Càritas. I per això vam posar uns requisits que s'han anat modificant, però que sí que enteníem que eren creadors de factors d'exclusió laboral. Persones aturades de llarga durada, sense prestació d'atur o a punt d'esgotar-la, amb tots els membres de la unitat familiar i amb càrregues familiars. Què fem més o menys? Doncs passaré molt ràpid per aquí. És un acompanyament de 6 mesos on tots els professionals el que tenen és una visió de 360 graus de la persona amb la que es treballa des de diferents punts de vista, des de un assessorament individualitzat fins a tallers que el que fan són grupals que, com sabeu, doncs, aporten també tota una riquesa diferent a l'hora de treballar amb la persona. I el que succeeix és que la persona, generalment, òbviament, es vincula però sobretot s'activa, és a dir, fa un clic en el sentit de dir potser sí que és veritat que puc liderar, no? Aquesta, no, vaig intentar un altre cop, no? Això de lluitar per intentar aconseguir una feina. Una mica els resultats. Això va començar com un projecte pilot el desembre del 2013. Actualment portem 2 anys, han passat 2.980 persones amb aquest perfil. 39 porta més de 3 anys a l'atur, per tant estem parlant d'un atur sever. El 77 no cobra prestació o està a punt d'esgotar-la per requisit, com us deia. El 42% són dones i el 58% són homes. El 16 viuen en albergs o tenen inestabilitat habitacional. Un 41% són nacionals d'altres països, el 64% amb nivell formatiu baix i un 68% de càrregues familiars. Els nostres resultats, a dia d'avui han variat una miqueta, però a tancament, diguem, a 2 anys, és que 1.531 persones van tenir alguna experiència laboral, alguna. I ara podeu, com això, ho relaciono precisament amb el que parlàvem de la precarietat. Alguna vol dir que algunes són de dies i de setmanes. I nosaltres en som conscients. De fet, nosaltres treballem amb criteris de qualitat en què això són experiències laborals, però nosaltres no ho considerem inserció, perquè per inserció almenys ha d'acumular 2 mesos
acumular, ni que siguin diverses feines. Per què? Perquè entenem que si el contracte mitja Espanya està en 51 dies, hem de portar valor afegit, si no el mercat ho faria sol. Per tant, el mínim que exigim són aquests 2 mesos. Ara bé, sí que és important veure que d'aquestes 1.531 persones, el 64% han trobat la feina mentre estaven en el programa, és a dir, és un programa que és cert que no rebutja feina, amb uns mínims, ja us podeu imaginar, amb uns mínims ètics, òbviament, hi ha empreses amb les que no treballem, perquè sabem que no estan ni en els mínims ja que podríem assumir, i després, si tenim en compte els mesos posteriors, tenim un 71% d'aquestes persones que el troben. Què ens han dit, sobretot, les diverses avaluacions que hem fet d'impacte? Doncs, sobretot, per nosaltres el més important és que la intensitat és un factor clau per treballar amb les persones, i això també us ho relacionaré ara amb els treballadors pobres, perquè la implicació és molt important per poder millorar. I el que veiem era que 4 mesos i mig dins del programa, amb 19 activitats realitzades, entre tallers, tutoritzacions, etc., el que feia automàticament era neutralitzar el 50% els 3 factors d'exclusió claus en el mercat de treball, que són l'edat, el temps d'atur i el nivell formatiu. Per nosaltres això és molt important. És a dir, realment la implicació i l'activació de la persona és real i dins d'aquest projecte té número. Són 19 accions, 4 mesos i mig de promig, perquè la persona realment pugui fer aquest clic i agafi autoconfiança. Què és el que ens deien elles precisament, les persones amb focus group que hem fet qualitatius, que elles sentien que havien recuperat esperança, que havien millorat el seu propi autoconeixement. Una de les coses que nosaltres també hem detectat de cara a les persones i treballar amb la seva futura inserció és que sovint no són conscients de les potencialitats que tenen i les hem de fer aflorar. I després que senten que tenen una estratègia, un mapa de ruta. Aquests resultats, que d'entrada, doncs, la veritat, són suficientment bons com per seguir endavant, el que ens van plantejar va ser nous reptes. Nous reptes en quin sentit? En que si bé sembla, doncs, que l'acompanyament és una solució que té uns efectes positius importants en les persones, tant en termes generalistes, ens fa que haguem d'aterrar necessàriament en l'especificitat de les diverses persones, dels diversos col·lectius que venen. Ja hi hem començat a treballar el 2015, de fet, amb algunes d'elles, com podeu veure, persones privades de llibertat o sense llar, perquè per exemple una de les coses que observàvem és que una persona que estava en un alberg iniciava un procés fantàstic d'inserció, els seus problemes, les seves dificultats, les seves barreres, però i de cop i volta queia, li queia el procés, i és perquè potser se li havien acabat els dies que tenia. Doncs, bueno, us vam posar en contacte, el que vam fer va ser, escolta, quan iniciem processos aquesta persona necessita aquesta estabilitat perquè si no automàticament el procés es perd, no? I efectivament doncs, hem anat trebant complicitats per poder donar aquestes seguretats. Persones rehabilitades d'addiccions, conciliació per a dones soles és fonamental, una gran part de la població que no és activa, perquè no hem d'oblidar que part dels resultats de la recuperació econòmica que suposadament és, però que només és econòmica i no laboral, ve també perquè moltes persones deixen de buscar feina, i aquestes són dones, i passen de l'actiu al passiu. Després també específics de llengua, perquè bueno, com sabeu, doncs, Càritas també en l'època de bonança es centra molt en el treball, sobretot en persones migrades, i tenim problemes de llengua, i ara avui en dia és una barrera per trobar feina. Amb joves, amb persones amb més de 5 anys a l'atur, perquè realment són els més resistents, amb aquestes persones estem aconseguint un 30%, és a dir, això ens fa intuir, estem treballant amb recursos que segurament no seran laborals per poder reforçar aquestes persones si realment poden tornar al mercat de treball. I l'altre front que hem obert, que creiem que és important i que és una realitat que ens hem trobat dins, ha estat precisament les persones treballadores pobres que de les que avui en parlem. En què ens hem trobat? Nosaltres posarem en marxa aquest projecte i una de les coses que primer se'ns plantegen és precisament què fem amb aquelles persones que estan fent horetes. Bueno, jo també us diré que el fet de les hores, i no amb aquesta qualitat, perquè és cert que aquí ho considerem que el treball és legal, però nosaltres és veritat que dins de l'itinerari laboral competim amb el mercat negre, perquè les persones abandonen els seus processos per treballar i nosaltres no ho direm mai que no ho facin, perquè òbviament han de sobreviure. Però sí que és veritat que precisament per això l'itinerari s'intentava adaptar al màxim a que la persona pugui marxar 2 setmanes i pugui tornar després i reprendre el seu procés. Amb què ens trobàvem?
bueno, això és una cita que senzillament per situar, nosaltres ens situem amb un treball de cert, de fet ja Benet XVI ho va dir i anem en la línia ja no del treball només digne sinó fins i tot decent, és a dir, aquell que realment et permet doncs, mantenir una família, tenir unes factures, que puguin tenir una educació, és a dir, estem donant ja un pas més enllà. I què detectàvem? Coses que aquí s'han dit i que passaré molt ràpid, però que evidentment les polítiques neoliberals havien trencat aquest equilibri. És cert que la reflexió que nosaltres ens fem a l'hora de treballar o d'intentar fer aquestes persones que no arriben a final de no tenir una feina segueixin treballant ja no és garantia, és veritat, el treball no és garantia. Ara bé, també constatem que si no treballen segur que no s'inclouran, segur que seguiran exclosos. Això també és una reflexió que el Xavier ha comentat abans i nosaltres la vivim dia a dia. Jo crec que dona una mica de resposta al fet aquest de dir, ostres, del debat macro, no? D'aquest sistema que no ens agrada, després com ho treballem amb les persones. No? Bueno, jo crec que aquí fins i tot tenim un dilema ètic i moral, perquè la persona té una necessitat en aquest moment i l'hem de cobrir. La precarietat, la inestabilitat, la reducció de salaris, realment tot, i això també ho apuntava el director, tot el que tal i com hem afrontat aquesta crisi ha anat precisament a precaritzar, ho dèiem abans, o sigui, hem aguditzat tot el que hi ha al mercat de treball, ja portava d'abans, no és nou, el cas català i espanyol també. De fet, us diré, per afegir una dada més a la que hem dit, que el Consell Econòmic i Social, que diríem és la tripartita on estan sindicats, patronal i administració, reconeixen totes en el seu informe de l'any 2014 que la principal causa de l'augment de pobresa és precisament l'augment del treball en hores. Per tant, com a mínim tenim un espai en el que els tres agents que realment després negocien o marquen certes línies dins del context del mercat de treball estaven reconeixent que la pobresa estava venint, el major increment estava venint per aquí. I a més, la precarietat la veiem precisament en un perfil de, precisament de persones que nosaltres acompanyem, que a l'àmbit social vivim molt, que és en famílies que porten menys, aquí perdoneu, m'he equivocat, menys d'un any treballant, són especialment dèbils per caure en aquesta precarietat. En l'autoocupació, les persones que s'autoocupen, jo amb això he estat una gran crítica de l'autoocupació com a la gran resposta a la crisi, perquè no és cert, hem vist sempre en els diaris les notícies de aquella persona que s'ha reinventat. Però no podem oblidar que l'autoocupació té unes exigències i uns requisits que no tota persona pot complir, i sovint nosaltres ho hem vist. Hi ha persones que ho han intentat, han tornat amb molts més problemes, i deutes, i d'impostos, i molts més problemes, és a dir, no és una solució universal, i de fet, això ens ho demostra, amb menors dependent en càrrecs, famílies monoparentals i amb persones joves, que també és el que hem comentat. Què és el que creiem nosaltres? Jo, les administracions públiques necessàriament estem convivint amb una incoherència entre el que el mercat està fent i el que estan fent les administracions, que s'ha de solucionar, i aquest ha de ser un dels camins. Realment, jo estic d'acord amb que estem en un moment de transformació en què tots podem decidir, ara parlant de lo macro, però és molt necessari que les administracions s'adonin de les incoherències que tenen. No té sentit que estiguem fent una protecció com pot ser la renda mínima amb tots els seus defectes, i en canvi hi hagi el risc a perdre-la o a que torni a ser reconsiderada perquè agafis 2 mesos de feina quan sabem que un contracte indefinit avui en dia és molt difícil de veure. Aleshores, és normal que la persona no vulgui arriscar-se. És que jo tampoc no ho faria, si m'ho preguntes. Aleshores, és molt important que l'administració, si bé no canvia la realitat, com a mínim ajudi aquestes persones no només a no culpabilitzar-les, com es deia abans, sinó a més a que si poden i tenen les capacitats i no hi ha res més que ho estigui impedint un factor d'exclusió, amb l'acompanyament adequat, puguin fer aquest salt a una experiència en el mercat de treball, 2, 3, les que li vagin sortint, però que sàpiga sempre que té aquesta prestació al darrere. Nosaltres creiem que aquesta incoherència és importantíssima i marca el caràcter i les decisions de les persones, perquè no som alienes al món que ens envolta. A Càritas, com bé ha dit el director, el 15%, més o menys, ja he dit un 14,6% de persones que nosaltres estem atenent, efectivament estan treballant. Un 3% és en mercat negre, l'altre és legalitzat. El mateix problema o les mateixes dificultats per tots, molta dificultat en passar del mercat negre al mercat legal, moltes, ens costa molt convèncer la persona
de lo típic de pan para hoy, hambre para mañana, perquè veuen exactament el mateix, la mateixa inestabilitat, i no veuen els seus drets. Llavors és una feina que estem fent avui en dia per aconseguir-ho. I després, des del mercat legal, sí que és veritat que aquella persona que té unes hores és fàcil o és més fàcil que ens puguem adaptar i pugui venir amb nosaltres per intentar millorar aquest lloc de feina, no? Per poder augmentar i poder participar doncs, a feina amb cor o fer una formació, etc. Però amb una persona que té una jornada de 20 hores, per exemple, que és òbviament també un treballador pobre segons les càrregues que tingui, ja tenim la barrera principal, que és realment en 20 hores, que és mitja jornada, més tot el que ha de fer al darrere. Amb aquestes persones estem realment imaginant què és el que podem fer perquè puguin incorporar-se. Per mi les conclusions i el que us he comentat fins ara es barregen molt, perquè jo crec que és un debat realment viu. Però per mi es situa en un doble debat i crec que ha sortit aquí justament amb la ponència anterior i la presentació que han fet els tres representants, que bàsicament és que estem parlant d'un debat a llarg termini, és a dir, un sistema que no ens agrada, que des de Càritas rebutgem, que volem transformar, que creiem que l'administració pública o l'Estat en tant que garant ha de reconduir determinades situacions, que no són solucions universals, és a dir, haurem de fer solucions realment per persones que no puguin treballar mai, és cert, jo us he explicat un itinerari laboral pensat per persones que poden, però també us dic, si en la part més social el detectem que no podrà ser, no podrà ser. I en aquí també fem un criteri de realitat i sí que creiem que ni la societat ni l'Estat no està preparat per fer que aquestes persones es sentin integrades, i aquí tenim un gran repte. Ara bé, també tenim el del curt termini, que és que necessitem que aquestes persones necessiten una resposta i un acompanyament per part nostra. Per això nosaltres el que diem és que malgrat aquestes condicions i mentre no canviïn, creiem que el no treball cronifica la marginació. És cert que el treball no ens l'exclou, però almenys el no treball segur que no ens farà estar allà encara, mentre els temps no canviïn, mentre no seguim lluitant col·lectivament. I després una cosa que hem vist, aconseguir una feina legal per una persona que potser fa 3-4 anys que no treballa, ni que sigui en el mobile 3 dies a dojo, és una palanca perquè aquesta persona recuperi l'autoestima. És a dir, jo crec que hem de poder trobar per cada persona, sense individualitzar, perquè no és així, segur que podem extreure doncs, patrons, però hi ha persones que aquesta experiència és allò de dir, oh, he tornat, o sigui, ho puc fer, estic cansat, però estic cansat perquè he estat treballant. I aquest sentiment nosaltres l'aprofitem perquè la persona s'adoni que pot, per fer aquest clic, per donar-li l'empenta, de dir-li, no podem donar per descartats ni les persones majors de 55 anys, ni les persones sense estudis, no, d'entrada no podem donar per descartat, i aquest és el nostre plantejament i la nostra lluita. Ara bé, la diferència, sempre amb l'acompanyament, fins a on el necessitin, el seu ritme, el seu temps. Per això jo, bé, una mica el que portava també era un missatge d'esperança, no? Que no s'ha de descartar a ningú d'entrada, hem de poder acompanyar aquestes persones i veure fins a on són capaces, però no podem tirar la tovallola, i que això s'ha de fer donant-los un mínim d'estabilitat, perquè nosaltres, per exemple, a Càritas comprovem que si tu saps que tens el llit, si saps que la beca menjador del teu fill estarà coberta, tu estàs centrat en iniciar aquest procés, tu estàs centrat en buscar feina, perquè al cap i a la fi a ningú no li agrada que l'hagin de proveir, perdoneu-me aquest llenguatge políticament incorrecte. Per tant, hi ha d'haver un mínim d'estabilitat, per això us deia que Càritas no es pot destriar mai de la part social, però també amb un acompanyament de feina que sigui personalitzat i flexible. Ens hem de poder adaptar perquè cada persona és un món. Res, una pissarra emblemàtica que tenim, on les persones quan troben feina venen i ho canvien ells. Sovint el primer que diuen és no canvies la pissarra, que vinc, que vinc. Perquè és un efecte motivador i a més una altra persona que arriba ho veu. I res, un acte que vam fer de germanor, perquè si més és cert que jo no sé si l'administració pública ha de fer un acte de germanor, Càritas no només s'ho pot permetre, sinó que és el seu signe identitari, i era un dia que jugava al Barça, que plovia i es va omplir amb més de 500 persones. Vull dir que el que parlàvem abans de la col·lectivitat, realment jo crec que el sentiment col·lectiu ens podrà fer canviar el debat macro, però necessitem resoldre el micro, perquè jo crec que com a professionals
és el que hem de fer, des del criteri de realitat, però és el que hem de fer. Doncs gràcies, Desiré, perquè ens has ajudat a veure alguna cosa concreta de tot aquell marc abstracte que el Xavier Orteu comentava abans, no? Ara anirem encara més a una qüestió encara més petita i més concreta, però que al final totes aquestes parts fan el tot, no? Diguéssim. I ens ho explicarà l'ANSC, que és responsable de l'àrea d'inserció sociolaboral de la Fundació Pere Tarrés, de tots els projectes que fem en la qüestió d'inserció laboral. I ens explicarà exactament, o sobretot detallarà la qüestió dels tallers d'habilitats laborals, i ell ho titulava el com tan important com el què. Merci, Òscar. Bon dia. Sense repetir-me, em sumo a l'agraïment de poder estar en aquesta taula explicant-vos el que fem. El que deia l'Òscar, anem una mica més al micro, vale? Amb la intenció d'això, amb pinzellades de diferents tipus i colors, poder acabar fent una foto més completa o amb diferents matisos. Li podem dir tallers d'habilitats laborals, tallers de millora de competències transversals, competències laborals, deia ella, en el dibuix aquell que us ha posat de l'itinerari de feina amb cor. Aquests tallers, el subtítol seria un producte que hem trobat molt útil, una eina potent i útil que des de l'àrea d'inserció laboral d'aquí de la Fundació estem treballant amb Càritas com amb d'altres entitats, molt principalment amb Càritas de manera molt significativa. El punt de partida és aquesta situació de la persona, no aprofundiré perquè és el que venim parlant tot el matí, com a partir d'una manca de feina o d'una situació laboral que no em dona per arribar a final de mes, em trontolla tot, em salten totes les alarmes econòmiques, d'habitatge, etc. I la persona entra en una situació que no pot sostenir. Aquí no entrem més a fons perquè ja és el que hem estat parlant. A partir d'aquesta situació, que és la que Càritas es troba amb les persones que li venen a demanar ajuda i que té feina amb cor, que fa un parell d'anys s'està muntant aquest itinerari de feina amb cor, decideix, com deia el Salvador al principi del matí, invertir més recursos dels que estaven invertint en la fase inicial. Per rescatar la persona d'aquella situació, d'aquella cara que posaven de què coi faig ara, en aquest moment crític de la meva vida que m'hi trobo, rescatar-la personalment i que estigui en condicions de poder aprofitar els recursos que ja estaven invertint, que Càritas ja invertia llavors en formació i en intermediació. Fan aquesta aposta. Hem d'invertir en la prèvia, en la fase inicial. I truquen a la Fundació Pere Tarrés, entre d'altres aliats que tenen. Aquí a la Fundació ja feia anys que veníem treballant en temes d'inserció laboral, però més vinculats al coneixement, a metodologies. Teníem desenvolupat el que li dèiem a l'Insercual, un protocol de com fer bé l'acompanyament a l'inserció laboral, i teníem desenvolupat tota una metodologia que li dèiem Insert Jove a partir de dos coneixements que hi havia a la casa, el d'Insercual, de com fer bé l'acompanyament, i tot el saber fer de la Fundació amb feina amb joves. La suma d'això, bueno, ens va donar unes metodologies que veia que començaven a funcionar bé. I a partir de tot això és el que vam dissenyar, vam pilotar en principi amb joves, després ho vam transferir amb adults, i és el que ara són aquests tallers d'habilitats laborals que estan ubicats a l'inici del Feina amb Cor i pels quals l'any passat han passat unes 500 persones, més o menys, vale? Per que us feu una idea. El procés, vale? Entrem en la turbina, aquella foto inicial que veiem. Què és el que fem amb aquestes persones que en aquest cas són usuàries de Càritas, però que ja us dic que en altres ocasions fem amb altres persones que estan en situacions equivalents. Aquí avui, per sistematitzar una mica l'exposició, he dividit el què i el com. El què treballem? Diguem-li habilitats laborals, competències transversals, de diferents etiquetes. Estem parlant, perquè us feu una idea, d'autoconeixement projecte professional, de què vull fer a la meva vida, aquí vincularíem el concepte que hem parlat abans d'identitat personal vinculada a la feina, amb tots els
matisos que li hem de posar ja avui en dia, qüestions com l'autonomia personal, la gestió de l'entorn, la flexibilitat, la comunicació assertiva, que poder ser el treball en equip, la gestió emocional, estem parlant d'aquests conceptes, n'hi ha més. Aquests tallers els centrem sobretot en aquests. Altres aspectes que també de rebote, si hem posat en aquesta, posar-lo en la programació, diguéssim, som conscients que estem treballant. Paraules com l'activació, l'empoderament, l'actitud que la persona després entoma la resta del procés, etc. Ho dic per metodològicament i a nivell teòric són diferents conceptes que a la universitat em consta que treballem. El com, i vaig una mica al títol, no? De l'exposició. Estem trobant que l'èxit d'aquests tallers, a banda del què, evidentment, està en el com ho estem fent. Teníem aquest repte de com en una intervenció ara està pactada en unes 5 setmanes, 5-7, depenent una mica del cas, com aconseguir canvis en aspectes tan profuns en una persona com són les competències transversals. Quan un ha crescut amb un model de comunicació assertiva, agressiva, passiva, no és fàcil, en 5 setmanes saber fer-ho d'una altra manera. I si tu tens un problema de flexibilitat perquè ets molt rígid, és difícil canviar això en poc temps. ¿Vale? Som conscients d'aquests reptes. Però ens ho proposàvem, ¿vale? Almenys incidir d'alguna manera. Aquí entomo també el tema de com aquests tallers poden servir per persones que estan en situació, per aquests usuaris de Càritas que estan treballant o que troben una feina de 2 setmanes, que no deixin el procés. La Desi comentava que anem buscant maneres doncs, que pari aquesta setmana i torni la següent, en lloc del taller de matí faci el de tarda, etc. Hi ha alguns mecanismes que anem trobant perquè aquestes persones, que és el, no, de les que estem parlant avui, no es quedin fora del procés. Una mica de marc teòric, permeteu-me, estem a la universitat. I en aquesta casa havia fet classes, havia estat professora de processos psicològics bàsics. Al final tenim 15 hores a la setmana, durant 5 setmanes, per incidir mínimament en les vides d'aquelles persones. Si ho aconseguim, a través de la metodologia que us explico en la següent imatge, jo estic convençuda de que és perquè tenim en compte com funcionen alguns aspectes de la persona, ¿vale? Que són aquests del que els teòrics diuen els processos psicològics bàsics. Estem parlant de l'atenció, de la percepció, de l'emoció, de la memòria, de la motivació. No faré ara una classe de processos psicològics, però tots sabem que no parem, parem més atenció en coses que ens són significatives o que ens són mínimament conegudes que en les que no. ¿Vale? Quan estàs embarassada només fas que veure gent embarassada pel carrer i fins llavors no havies vist cap. ¿Vale? O 1.000 exemples. Quan tens gos, tothom té gos. Fins llavors no has vist un gos. La percepció. I parlo del significat que tenen per nosaltres les coses a les quals parem atenció. Ara posaré un exemple una mica bèstia, ¿vale? Si volem. Però una persona a l'atur, o una persona a l'atur no, posaré pitjor, sense sostre, dormint en un caixer, no la percep igual el Salvador Busquets, que ha estat director de Fundació Arrels, o aquest noi que treballa amb aquest col·lectiu, que aquella altra persona neoliberal que pensarà aquest tio que està fent nos aquí perquè està en Bretanya, això em semblarà perillós si entro a treure diners. És la mateixa persona, la mateixa imatge. La percepció d'aquella persona és diferent. L'emoció. Aprenem més, ens queda més en la memòria, que és la següent, allò que ens genera una emoció. Això nosaltres ho tenim en compte a l'hora de fer les metodologies dels tallers. Però aquí, que si no, ens anirem de temps. I la motivació, entesa com aquell procés que activa la conducta. Tots tenim motius. A mi aquella frase és que aquest jove està desmotivat, error. No hi ha ningú que no tingui motius. Si s'està al sofà de casa seva o no surt del llit fins a les 2 del migdia, té un motiu per fer aquesta no conducta. Serà evitar la frustració
de la següent negativa en una feina, o per evitar la frustració del següent procés formatiu quan ja fa 5 que ha fracassat. Sempre hi ha un motiu per fer allò que fem, ni que sigui allò que fem quedar-nos quiets a casa. No sé si m'explico. El que hem d'aconseguir és rescatar aquelles persones de totes aquelles emocions negatives que els hi ha generat el procés vital anterior que porten, que tornin a trobar motius que els hi permeti reconduir la seva vida per ser autònom, els hi poder arribar a final de mes. Al final, si anem a l'anàlisi micro, val? Sense sortir una mica del macro d'aquest matí. És a dir, hi ha tot un mecanisme humà que condiciona l'aprenentatge o que et pot condicionar les metodologies de com fas una intervenció concreta. Com ho estem fent? Li diem, quan has d'escriure projectes, que fem metodologia vivencial. És la paraula que trobem per resumir tot l'anterior marc teòric que us explicava. Perquè us feu una mica una idea. Fem servir jocs. Això són fotos reals dels tallers. Fem servir jocs que posen en marxa treball en equip, que posen en marxa la gestió de les emocions, que posen en marxa la comunicació. Fem servir vídeos que generen també, remouen coses. Fem servir sortides al carrer. En aquesta de la base a l'esquerra, no sé si es veu bé, però van tots amb els peus lligats, un amb l'altre. Vale? Era una activitat que es va fer al carrer. I l'última són unes sortides que fem a lliurar currículums. No són tallers de cerca de feina, però com que el fil conductor i l'objectiu últim d'aquesta gent ja és poder acabar trobant feina, veiem que és una activitat molt potent en el sentit que això els desperta les seves pors, la seva il·lusió, ha estat un currículum, vinga va, aquí necessiten un cambrer, entregues el currículum, ahir vols dir, veus, l'he deixat, me l'han agafat. Vale? Són activitats que fem servir perquè va posant en marxa tot el procés que necessitem de la persona. Hi ha un altre conjunt de tècniques que vinculem al teatre. El boli aquest és una activitat molt concreta que fem relacionada amb un bolígraf que fan servir tot el tema de la comunicació i la gestió de les emocions, no intentaré explicar-la, i després fem entrevistes, el típic role-playing, però fet en sèrio, fet amb una actriu. No? La noia aquesta és una actriu que es posa en el paper de seleccionador i tots els participants dels tallers passen per una entrevista de selecció. Guiada, aquí hi ha dos professionals, el que fa habitualment el taller, totes les sessions, i hi ha unes sessions en les que ve aquesta actriu. Llavors, la persona que coneix les persones participants li diu, en aquesta apreta-la per la comunicació, en aquesta apreta-la per la imatge, en aquesta apreta-la perquè ja la ve coneixent d'altres sessions. I ella, que és una actriu professional, s'hi posa del paper i va fer. Superpotent. Aquest dia no hi ha ni un que es vulgui saltar l'entrevista de feina. Alguns productes que tenen com un caire més, no sé si poso dir-li artístic, però que acaba generant un cert producte, ja sigui de tipus plàstic, els usuaris acaben plasmant en una cartolina, ni que sigui el seu projecte professional. Penseu que coses com aquestes estan fetes per una persona que de vegades a dures penes sap escriure o a dures penes expressa en castellà o català. I acaben fent la seva cartolina amb la il·lusió que allò quedi maco, que sigui visual per la resta de companys, etc. Això és el resultat d'un dels tallers que havíem fet amb Càritas, amb joves, els primers tallers.
I aquesta frase de "tengo la esperanza de levantarme temprano como un gusano" ha esdevingut el lema de l'àrea d'inserció laboral de la Fundació Pere Tarrés. De no quedarme abajo. Tu sabràs si te quieres quedar achochao en el sofà. Això és el producte final que van gravar els joves després de 5-7 setmanes de taller. Era la conclusió de què heu après en aquest taller. I van fer una gràcia que és més llarga, us he posat la més significativa, diguéssim. Val? Quan no se sentia, algú deia "tengo la esperanza de volver a mi tierra", "tengo la esperanza de encontrar un trabajo", "tengo la esperanza", val? La il·lusió aquella simbòlica que fan. Els van demanar que quedés gravada. Val? Això estic segura de que a partir de totes les emocions, el treball en equip, els va generar, i quan algun dia diu "tu què vas aprendre d'aquell taller?", val? Doncs em va quedar clar que el que volia fer, no? Ni que sigui això. Ara entraran dos vídeos més, són molt curtets, són de tècniques que hem fet, aquesta era més teatral, diguéssim, hi ha unes altres tècniques que fem més musicals, són dos vídeos d'un mateix taller, en aquest cas no estan fets amb Càritas, però són xulos. Un és el preparatori del segon, vale? I al final els tornem a comentar. I estan preparant el que graven en el segon. Aquesta noia crida així perquè es veu que havien hagut de gravar aquests 15-20 segons un munt de vegades perquè no els hi sortia. I ella va dir "no marxem d'aquí avui fins que això no surti". Perseverància, excel·lència, va? I al final tens una emoció positiva, bé, ho hem aconseguit, va? I això era per poder gravar això. L'experiència d'haver viscut un èxit és potent, després, ni que sigui petit i que m'ha costat unes hores aconseguir, però això no és fàcil, no ho he gravat i ho sembla, però són hores de preparació. Bé, anem una mica als resultats i acabo. Val? El que estem veient és que les competències que més estem aconseguint millorar són aquestes últimes quatre, la disposició a l'aprenentatge, el projecte professional, el tenir clar què em va millor, on puc encaixar més bé en el mercat laboral, la flexibilitat i la comunicació, són les que més diferència hi ha entre el resultat final i l'inicial, les que més evolucionen. I la satisfacció, això són els resultats en base al qüestionari de satisfacció de les persones participants sobre 10. El com és del que ho valoren molt, els professionals per aquest efecte acompanyador, no? Aquest acompanyament que tenen, també el valor és molt alt i la satisfacció global és molt bona. Ja està, fins aquí. Bueno, la sensació és que hi ha reptes, que continua millorant sempre, però que són una eina que, quan hi trobes el com, pots arribar a incidir en les persones. Gràcies, Anna. Jo em quedo una mica escoltant les dues experiències, no? Em quedaria amb tres idees. Amb això, i que el Xavier també ja ho comentava, no? Això de l'experiència col·lectiva com una font important de canvi, o com a mínim de riquesa i de plataforma important. Em quedaria també amb allò que hi ha un autor, el César Aba, que no sé si el coneixeu, és un professor
que escriu molt sobre animació cultural i diferents qüestions, i que parla molt sobre la trama, és a dir, el com ho has fet, tot el passadís que et porta fins a trobar feina, fins a aconseguir que aquella pilota voti com ha de votar. És a dir, allò no és una qüestió menor, el com ho fas, no? Que té molt de lligam amb allò que expliques tu de l'emoció, no? Que lògicament, si algú que passa per un procés d'aquest tipus, com el que explicava el Xavier, no? Aquest senyor que ha estat 20 anys fent aquest tipus de processos, caldria veure quan ha tingut la sensació de que aquesta trama, no? que li ha passat alguna cosa durant aquests 20 anys. Si hi ha algun dia en què ha pogut tornar a casa pensant, avui m'ha passat això, doncs ni que sigui que la pilota ha votat quan havia de votar, no? I per tant, molt lligat, no? La qüestió, penso, de l'experiència d'èxit, no? A més a més, quan l'experiència d'èxit, una experiència d'èxit com aquesta, no? Que va molt lligada a la bellesa de la música, penso que pot ser una... no és qualsevol èxit, no? Sinó que és un èxit de qualitat i amb aquesta bellesa. Evidentment, no és casualitat que el senyor Toledano sigui d'alguna manera el darrer en parlar. Ell ens explicarà una mica la visió de l'Assemblea de les Persones Aturades de Barcelona, que és un projecte molt interessant, i estic segur que no ens decebrà a aquest punt de vista, que per suposat no hauria de faltar en cap jornada que giri entorn de l'atur o de la situació de pobresa de les persones que estan treballant. Així que endavant. Bé, bona tarda. Gràcies. Perdoneu el meu mal català. No, gràcies a tots i a totes, a la Universitat de Ramon Llull, a la Fundació, perquè no totes les universitats tenen aquesta empatia social de debatre, de veure aquest problema que és tan gran, no? Que és paradoxal, no? Si mireu les enquestes, la primera preocupació de la ciutadania, Catalunya, Espanya, és l'atur. Però el moviment d'aturats, la percepció de la gent és molt feble. Sí, és veritat, un poder simbòlic molt important per això, perquè és una preocupació de la ciutadania molt important. Què explica la petita mobilització dels aturats i aturades en relació al gros de la població sense feina? Perquè hi ha dues qüestions. Una primera és de mentalitat, i és que per molta gent que treballava, que tenia un treball, que en la crisi del 2008-2009, no? Per la feina, és un fracàs personal. S'interpreta com un fracàs personal. Per què tu et quedes sense feina i l'altre no? Per què et acomiaden de l'empresa i l'altre no? Nosaltres l'hem vist, la relació amb la gent, la nostra pròpia experiència, que aquesta resposta, aquesta baixada de l'autoestima és molt important. I això encamina la gent una miqueta a tancar-se en si mateixa, tancar-se al seu pis, al seu barri, amb una dificultat. Quan tu ets treballador, tu tens un lloc de reunió, de relació, l'empresa, la fàbrica, però quan no tens feina, el teu lloc és el barri, no? I amb els barris, la veritat és que també hi ha hagut, en els darrers temps, una disminució de la red, de la credibilitat, de l'autoritat organitzativa que, per exemple, tenien els ajuntaments, que als anys 80 eren molt importants en el sentit de també a la gent aturada animar-los, havia comissions de treball per animar-los a trobar feina, etc. Això ja no funciona. Llavors, l'aislament de la gent, no?, en aquesta situació, explica la feble mobilització. Si solament el 10% d'aturats i aturades a Catalunya es mobilitzés una setmana, ocupa el centre de Barcelona, segur que s'haurien molts problemes. Però d'això no tenim, avui per avui, capacitat.
Ara, és veritat que el descontent s'expressa també d'altres maneres, d'altres formes, per altres vies, i donar lloc també a la indignació de la ciutadania. Quan nosaltres, la Unió d'Aturats a Barcelona, es constitueix el 9 d'abril, la reunió que es va fer no solament era gent aturada, també de gent que era treballadora, de la gent solidària, també de pensionistes, perquè partia tot el món de la idea, de la convicció que la lluita contra l'atur ens implica tot el món. No és un tema solament de la gent en atur, sinó de tota la ciutadania solidària. Sempre hem partit d'aquest principi, tant quan van constituir l'Assemblea de Barcelona com dos anys després, la manera que es va estendre diverses assemblees, altres localitats, van organitzar la Coordinadora d'Aturats de Catalunya. Van partir sempre d'aquesta idea, que és una qüestió de tots. Per tant, hem de buscar les relacions, els vínculs, sempre que preservin l'autonomia del moviment, doncs, dels sindicats, dels moviments socials, dels treballadors socials, de moltes entitats entitats. No? I això jo crec que explica aquesta manera d'enfocar les coses, el que nosaltres, amb les petites forces que som, hem aconseguit mobilitzar i prendre iniciatives increïbles. I que ara, bé, ara ja veurem. Això és important, autonomia. És a dir, quan la gent està a l'Assemblea d'Aturats i Aturades, la gent, el seu carnet que sigui, el deixa a la porta. Allà és qüestió de debatre, sempre en un sentit de buscar el consens. Si hi ha una diferència, s'aparca. I el que s'interessa és arribar a acords. Acords per portar doncs, les tasques, el que decideixen entre totes i totes, portar-los a fer-les efectives. Per tant, és una manera molt democràtica, molt assembleària, molt unitària. I això ens ha anat molt bé. Què hem fet durant aquest temps, no, del 2009 fins al 2016? Nosaltres tenim una memòria, és una memòria que finalitza el setembre del 2014, la tenim que actualitzar perquè després hem fet també moltes coses, on és molt interessant solament dir pues, les coses que hem fet. No? Perquè la primera cosa que vam fer, evidentment, és donar-nos uns objectius reivindicatius comuns, des de totes, on la primera reivindicació és el dret al treball digne. Això és el primer. El segon que diem és, si no hi ha treball perquè l'administració, l'Estat, que sigui, no garanteix aquest dret de la ciutadania al treball, que és un dret constitucional, llavors el que té l'obligació és garantir-nos que puguem viure amb dignitat. I d'això nosaltres hem tret després, sobretot a partir de la retallada de la renta mínima d'inserció des del 2011, vam prendre la iniciativa per avançar, per fer complir el que era una llei dita del nou Estatut del 2006, que és l'article 24.3 del dret de les persones o famílies que estan en situació de pobresa a tenir una renda garantida de ciutadania que els permeti viure amb els mínims de dignitat. Per això nosaltres, per això que hem dit això, primer treball, després l'altre. Per suposat, nosaltres dintre d'aquesta plataforma negativa hi ha temes, altres temes que amb el temps, amb la pràctica, nosaltres hem trobat i hem lluitat. Per exemple, no? Són temes més pal·liatius, si vulgueu, però importants. Per exemple, el transport. Nosaltres sabem que ara, com hi ha més buscar feina, i tens que anar més lluny, doncs com abans que podies veure trobar feina a la ciutat, al barri, ara tens que anar més lluny, més mobilitat, però bé, si tu no tens per pagar-te el viatge, és un problema. I nosaltres vam prendre la iniciativa, vam parlar amb el govern de la Generalitat i vam avançar amb l'argument següent, que no es veiés el tema del transport gratuït per als aturats com una despesa, sinó com una inversió. Si es facilita que la gent pugui anar a buscar treball, doncs tindrà aquesta facilitat. Si no, es quedarà a casa. Tant més dificultat.
I bé, a partir d'aquesta iniciativa van guanyar el tema de la targeta bonificada al transport que redueix un 80%. El tema que tenim ara és que a vegades el que té l'administració és reduir per mitjans els requisits per tindre dret la possibilitat de que una població més gran tingués dret o una població que en la pràctica és molt, molt menys. La nostra lluita ara mateix l'anem a retornar sobre això perquè a València, València Capital, s'ha acordat, està ja ficat, és un transport, una targeta de transport per a les persones i famílies aturades que són 20 euros a l'any i que és per tots els viatges que vulguin, il·limitat. Nosaltres ja hem dit, escolta, si això es dona a València, a Barcelona, no? A Catalunya, tindríem que anar-hi en aquest sentit. Evidentment, nosaltres també hem ficat altres coses, no? Perquè ens hem trobat amb la gent que conviu, que participa, que s'activa amb nosaltres, hem viscut tots els problemes que signifiquen que se les talli l'aigua, se les talli la llum, el gas. Nosaltres vam ser els pioners ja el 2012 de parlar d'això. Vam ser els pioners de parlar amb el senyor Felip Puig i demanar-li que concretés una taula per parlar de la pobresa es diu energètica, però no sóc energètica, l'aigua, home, certament no és energia, és més una altra cosa, no? Però es va començar amb aquestes iniciatives que amb el temps, a mesura que el Parlament també va guanyar la idea aquesta que hi ha que parlar del tema, que van fer aliances i finalment van avançar amb la ILP de l'Emergència Habitacional i la Comissió Energètica, que va ser aprovada el juliol de l'any passat, que té problemes després en l'aplicació concreta, però van donar aquest pas. Nosaltres també hem donat altres passos en el tema de la formació ocupacional, amb el SOC, etcètera, etcètera. Però què trobem de problema? El problema que ens trobem és que molta de la gent aturada participa en plans de formació ocupacionals, ha passat per 10, 12, 15 cursos de formació ocupacional, però no ha donat resultat. Per què? Perquè molta de la gent que nosaltres participa és gent gran, és gent de 40 anys, 50 anys, i això és un problema. Per moltes empreses no vol gent d'aquesta edat, l'exclou automàticament. Sobre això tindria que pensar què podem fer, l'administració. Perquè de la mateixa manera que, per exemple, obliga les empreses a que un percentatge de la plantilla poden ser persones que tenen disminució física, per què no pensar a les empreses obligar-les a que certs col·lectius de gent siguin també acollits al treball. No poden ser exclosos per la seva edat. Amb un problema que ens trobem, i és que si us recordeu, el govern del Partit Popular en aquest cas va treure el subsidi als 52 anys. Llavors, molta gent va perdre aquest dret. El subsidi del 55 es va endurir els requisits per poder beneficiar-se, amb la qual ha agreujat la pobresa a un col·lectiu de gent molt important. Quan es parla de la pobresa severa, crònica, té gent gènere i té també edat. I això és el que pensa. Hem fet moltes iniciatives de tot tipus, també culturals, infusió. Companys nostres, companys i companyes, van prendre iniciatives com l'obra de teatre L'aigua al coll, els companys i companyes de l'OT de Vic. L'altra obra de teatre és El Dios Mercado, que van fer els companys i companyes del Prat. És a dir, nostra gent no se queda a casa, sinó que també impulsa iniciatives culturals per arribar a aquesta reflexió a la ciutadania en general. Hem mirat també i debatut sobre el tema de les iniciatives cooperativistes. Tenim experiència sobre això. I què deien? Que sobre això, cuidado, que tot no és tan bonic com ho pinten. El problema és que quan tu fas una iniciativa d'aquest tipus, tens que fer un producte, un servei, que té que competir un mercat. I no és fàcil. No és fàcil si no tens diners per financiar-ho. No és fàcil si la gent que participa en això no està preparada mentalment
perquè moltes vegades això ha fracassat perquè la primera, segona, tercera dificultat, les diferències entre les persones que porten això, s'han barallat i han deixat això, i han perdut tot el que havien invertit. Per tant, sobre això nosaltres sempre hem dit, escolteu, molt bé, hi ha que pensar-ho, perfecte, veure com parlar amb la gent que té experiència amb això, però penseu que hi ha aquesta realitat. O us prepareu, o si no, serà pitjor. Hem pres també altres iniciatives importants, perquè una de les coses que vam veure, no, en la pràctica quotidiana, és parlar amb la gent que ens deia, escolta, estic treballant hores extraordinàries que m'obliguen i que no me paguen. La realitat en aquest país d'aquestes hores extres forçoses no pagades equivalen a l'ocupació de 200.000 persones al conjunt de l'Estat. 200.000 persones al conjunt de l'Estat. Problema. Primer, amb la precarietat, por de la gent que s'hi denuncia d'això, que té possibilitat de denunciar-lo d'una manera privada, que no és anònima, que no es coneixi, però la por impedeix que la gent doni el pas. I per l'altra part, perquè l'administració, l'expiació del treball, no té els mitjans suficients per atendre aquesta cosa i perquè no hi ha una penalització suficient que dissuadi el que sigui de fer aquestes coses. És a dir, què ens trobem en el tema del temps de treball? Que la realitat, el temps de treball complet ha crescut el número d'hores que es treballen. No ha disminuït, ha augmentat, i segur que més per el tema aquest que hi ha una realitat submergida que no es coneix. La realitat de la història, perquè aquí aquesta és la gran contradicció, i és que hi ha més riquesa que abans, perquè hi ha més capacitat productiva que abans, hi ha més recursos que abans, però malgrat això hi ha gent pobra, gent desocupada, en situació d'exclusió. Això s'explica, i jo crec que el treball, una cosa que jo vull reconèixer el treball de Càritas, és el seu rigor amb els informes FOESA. Perquè si això que nosaltres veiem al carrer, nosaltres denunciem, bé, és Fulanito tal que diu això, però si és una cosa que fa amb l'aval de Càritas, això té una altra raó. Això que reconeixer, i el tema de la denúncia de la desigualtat, que també les companyes han fet, és evident. Hi ha riquesa i que té que haver-hi aquesta riquesa una relació directa amb la pobresa. És a dir, hi ha una expropiació de la riquesa col·lectiva que va a unes mans, a unes butxaques, que moltes d'elles terminen a Panamà o altres paraïsos fiscals. Però pensem una qüestió que és el gran debat que nosaltres hem portat també a la societat, és a dir, en l'opinió, als diaris, als grups parlamentaris, a tot el món. Com pot ser que la vella lluita que hem tingut el moviment de treballadors i treballadores per la disminució del temps de treball s'hagi quedat aturat a Espanya i a Catalunya? Perquè hi ha altres experiències a altres països. Per exemple, a Suècia, un país amb un atur d'un 7% en la setmana laboral de 30 hores, sense disminució de salari. I han quedat aficades, o sigui, ha anat bé. Llavors, escolteu-me, si tot tenim clar, primer, que aquest univers, aquest planeta és finit, que si es produeix indefinidament això no és possible, perquè matem tot, matem l'atmosfera, matem els recursos naturals, això no és possible. Tenim cada vegada més possibilitat amb la robòtica, la informàtica, tot això, els automatismes, amb més persones fer una producció molt més gran. Escolteu-me, un sistema que els robots fan la producció però no hi ha gent per consumir, això tomba. És una contradicció de base. Per tant, s'ha d'avançar en el sentit de la redistribució de la riquesa, no solament per mitjà del salari, que també, sinó perquè aquesta riquesa faci a financiar la reducció del temps de treball. I puguem ser tots més feliços.
perquè el debat aquest del treball puguem debatre molt de temps, però hi ha treball productiu que pot estar explotat, que està explotat en societats que explota, en la relació econòmica s'explota els treballadors i treballadores, però hi ha treball creatiu. Jo crec que la perspectiva humana hi anirà en el sentit de posar, muntar, en el sentit del treball creatiu. I què és el treball creatiu? És pensar, ser poeta, ser fer novel·les, és fer art, és fer creació, perquè siguin tots més contents amb nosaltres mateixos i més feliços en la nostra relació com persones, i éssers humans. Aquest és el sentit de la vida. Aquest és el sentit del treball. Treballem per viure, no vivim per treballar. Aquesta crec que nosaltres és una conclusió civilitzatòria que nosaltres hem de mantenir amb tota la gent. Nosaltres hem fet moltes més coses, no? De lluites, perquè no solament ens limitem a debatre, no? Lluitem. Perquè si no hi ha lluita, si no sortim al carrer, si la gent no es veu, doncs no passa res, no? I nosaltres hem organitzat, doncs, en tots aquests anys, una sèrie de mobilitzacions, ocupacions, oficines d'empleo. No contra els treballadors i treballadores que treballen allà, sinó per denunciar, doncs, moltes vegades la que no s'atendia, que no es posaven els mitjans en més treballadors per atendre les necessitats quan va la persona a demanar treball. Que no solament que li facin el registre administratiu, sinó que exigeix un acompanyament, una dedicació de persones, en veure qual és el seu perfil, què fer, etc. etc. I no hi ha mitjans suficients perquè s'han retallat. Nosaltres hem fet marxes en el 2010, la segona marxa a Catalunya, la primera va ser el 96, la vam fer el 2010, i quan fem aquestes marxes, el missatge que donaven a totes les poblacions, que no solament era reivindicar el treball digne, la reducció dels drets del treball, tot això que he explicat, sinó una qüestió que era molt important, l'autoestima. Combatre la criminalització de la pobresa. Aquest missatge que diu, tu has aturat perquè és la teva culpa, perquè tu vols, és pobre perquè tu vols, no és veritat. La nostra experiència vital, en sentit humana, és molt important. Nosaltres hem vist el dolor de la gent quan s'ha fet la retallada de la renta d'iniciació. Molta gent pensava, això són els immigrants. Els veritats dels immigrants, no és veritat, havia molta voluntat de retirar aquesta ajuda als immigrants. Però quan nosaltres vam veure la gent, no solament eren immigrants, era gent del país, eren dones joves, dones que tenien problemes, a lo millor, de qüestió de malalties mentals lleugeres, però per això mateix ja eren excloses del treball. I sabeu que quan la manera que van fer la retallada és que no li van enviar els diners per a la manera d'abans, que era el seu banc, el seu compte, no? Sinó que van rebre un xec i si no estaven, no van cobrar. Hi ha gent que es va quedar sense habitatge, perquè no pogués pagar l'habitatge. D'una crueltat increïble. És d'això, i en la relació amb les treballadores socials que van viure aquest desastre social, que va partir de la iniciativa de la renda garantida de ciutadania. És la resposta a una retallada que va sortir aquesta iniciativa. I que ara, després de passar molts problemes, molts intents de blocatge, d'oposició ideològica, perquè el que s'ha fet a l'informe del govern és públic, d'oposició, el que diu és que si hi ha una renda garantida de ciutadania que, per cert, té una obligació, és que si la persona que té aquesta renda garantida i està en condició de treballar per edat o per salut, si hi ha una oferta de treball adequada, té que agafar aquesta oferta, si no, per la renda, per tant, no és incondicional, però l'argument, la raó del govern per posar-se era, no?, que no buscarà feina, i segon, és que si hi ha aquesta renta garantida, tindrà un efecte a l'alça dels salaris. I nosaltres sempre hem dit, és veritat, però això és bo, perquè si hi ha una demanda que la gent té un treball més pagat, tindrà una demanda econòmica que farà que la màquina
funcioni, ara això se'ns reconeix quan la mateixa consellera de Treball, senyora Dolors Bassa, l'altre dia, al fer la presentació a la Comissió de Treball, va plantejar que es tenia que avançar a Catalunya amb un salari mínim de 1.000 euros. I quedem molt lluny encara de la mitja d'Europa, quedem molt lluny del salari mínim a França, que el tenen al costat, que són 1.400 i pico d'euros. 1.000 euros! Doncs reconeix que si es retalla els salaris, si hi ha un salari mínim tan baix, això té un cost sobre un projecte econòmic, sobre una vida econòmica mayúscul. Però, esclar, el problema ja està salint molt bé per als professors que han explicat abans, que hi ha hagut un projecte deliberat, que és de devaluació dels salaris, de polítiques d'ajust i d'austeritat, que el que jo crec que hem pres nota a tot el món, o almenys una majoria social ha pres nota, és que ha fracassat. I quan una cosa es considera que ha fracassat, una política econòmica ha fracassat, el que hem de pensar entre tots i totes és què fem, quina altra política econòmica fem que vagi en benefici de la gran majoria de les persones. Això és la reflexió que nosaltres sempre hem donat i volem donar, sobretot. En un últim sentit, optimisme, pessimisme, tot és agridolça. Si veiem que la renta garantida de ciutadania està en un punt, ja en la ponència, home, si aconseguim que això finalitzi bé, donem un pas molt important per Catalunya, per la ciutadania de Catalunya, perquè és un dret per tots els ciutadans i ciutadanes, perquè pot ser pobre, pot perdre el treball, qualsevol, en qualsevol moment, amb aquest sistema econòmic, i per tant estem amb un dret per tot el món, donem un pas, que no hi hagi pobresa a Catalunya. Però hi ha altres coses que hem de fer, i és que aquest sistema econòmic i austeritat no pot funcionar, no funciona, hem de fer altres coses, hem de pensar altres coses, perquè diners hi ha, per tant hi ha que fer una redistribució de la riquesa. Com fer-ho? Hi ha que debatre, però hi ha que fer aquesta redistribució de la riquesa. Tot no pot vindre de les iniciatives personals, tenen que tindre la seva part. Evidentment, el cooperativisme, les iniciatives d'emprenedors, molt bé, però hi ha també que haver-hi una aportació principal de l'administració a través dels recursos públics per fer treball, projectes econòmics, empreses, produccions, noves idees públiques, amb diners públics. Això no es pot deixar un altre costat, ens equivocaríem amb això, perquè tenim problemes a la nostra esquena ja. Fixeu-vos, és veritat que hi ha hagut una certa recuperació econòmica, petita recuperació econòmica, és veritat que hi ha hagut una petita disminució de l'ocupació, però l'ocupació que s'ha creat, pobra, com s'ha dit, precària, el treball a temps parcial, etcètera, etcètera. Però és que aquest gener hem tingut la primera hòstia a la cara. 200.000 llocs de treball destruïts al gener d'aquest any, que retornava més llocs destruïts que en el 2003. És a dir, un pas enrere. Després les dades dels segons mesos una miqueta millor, però el que tenim a la nostra costa és uns vents que es diuen. Hi ha una crisi econòmica internacional que s'agreuja en els països emergents. Hi ha una crisi latent a la Unió Europea d'estancament que en qualsevol moment pot revifar-se. Tot el que s'esperava que amb una disminució del canvi de l'euro en relació al dòlar, això no baixa, però de l'euro no baixa, i si no baixa hi haurà problemes, etcètera, etcètera, etcètera. I els que es diuen els experts econòmics és que estem abocats a una nova crisi econòmica. I jo, la meva reflexió, aquí deixo. Una cosa és una crisi econòmica quan tu tens un atur del 9%, però quan tu tens una nova crisi econòmica i tu partes d'un atur del 20% a l'Estat, 18% a Catalunya, amb la pobresa que hi ha, què pot passar? Pensem-ho. Per tant, jo crec que fem moltes coses. I en aquest sentit, ja termino, nosaltres hem tingut sempre aquesta idea de voluntat d'anar-hi junts,
de fer àmplies aliances. Nosaltres hem estat aturats en un intent d'ocupació de la bolsa. La primera vam fer, la segona no vam poder perquè el cordó de la policia era molt impossible de superar, però en aquella vegada nosaltres, a l'abril del 2011, vam convocar la manifestació del 15 de maig dels indignats. La Unitat de Catalunya és part des del principi del moviment d'indignats. I no som fora, hem estat els primers. Ningú pensava que passaria el que passaria. Una manifestació un diumenge per la tarda, hòstia, a veure, no? Era molt difícil, no? És a dir, nosaltres sempre hem estat en els moments importants. Vam participar a les marxes de la dignitat que van ocupar Madrid a 1 milió i pico de persones. Les unions socials és una qüestió que et puja i baixa. Ara, el moment polític electoral és la qüestió que està en el primer escenari i és comprensible que la gent, fins que no hi hagi un govern d'esperança o de canvi o el que sigui i no faci coses, la gent, la lògica, es espera. Però després de que la qüestió, això es resolva, hi hagi un govern o hagi el que hi hagi, quan s'hagin de nou retallades i estan anunciades per la Comissió Europea que exigeix a qualsevol govern retallar 24.000 milions d'euros, que és el dèficit públic que ha crescut els darrers anys, o acumulat, que no s'ha trobat una solució, digueu-me si aquell govern que vingui fa retallades d'aquesta dimensió. Què pot passar? Això, els economistes, sapigueu que això és enfonsar l'economia. Això deixar-la més tocada. Per tant, tenim grans reptes en el futur i el que nosaltres pensem com a aturats és que la solució és que les construccions econòmiques són construccions humanes i hi ha hagut al llarg de la història diversos models econòmics que són finalment construccions humanes i són els éssers humans que tenim que debatre i canviar les coses perquè funcionin i hi hagi una economia al servei de les persones. Hi ha aquesta majoria social que pensa que això que ha funcionat fins ara no funciona, que hi ha que canviar-ho. Posem-nos tots a debatre i junts també lluitant les qüestions que són evidents i que són de lògica per canviar les coses. Aquesta és el nostre plantejament, que finalment ha tingut una concreció, una petita concreció. I és que fa dues mes de febrer hem constituït la Marea de Marees, que és una aliança del Unió d'Aturats, la Marea Blanca de la Salut, l'Assemblea Groga d'Ensenyança, amb la Marea Tensionista, tenim relacions també amb la PAC, de coalició, de col·laboració, perquè pensem que és per aquest sentit. Unir-nos, mobilitzar la gent, dialogar amb racionalitat, de manera pacífica, però molt decidida. Gràcies. Senyor Toledano, ens ha fet una bona descripció. Em quedo amb això d'incloure a tothom en aquesta situació, és a dir, el problema de l'atur no és només un problema de la persona aturada, sinó que és un problema col·lectiu. Ens ha descrit la situació en la que ens trobem, que seria, si haguéssim de fer un dibuix després d'acabar aquesta jornada, jo crec que el dibuix seria el que ja teníem fet per part de la gent de comunicació del rectorat. Doncs això, una mica l'objectiu de la jornada era situar, fer existir, mirar als ulls d'aquests treballadors pobres i fer-los existir d'alguna manera. Acabem amb aquesta part una mica més positiva, no? Sobre la generació de la feina. És veritat que fa 20 anys que es va escriure el llibre que el senyor Rifkin va escriure, no? Del fin del trabajo, i fa 20 anys i encara sembla que seguim treballant. M'ha quedat parlant, flotava en l'aire entre el realisme i l'esperança, diguem-ne. I és normal perquè estem parlant de coses molt serioses, estem parlant de la vida de la gent.
I deia Estefan Van Estendres, que és un dels autors que estudieu, esteu aquí quan estudieu la resiliència, la capacitat d'afrontar les dificultats de la vida, que el realisme sense esperança es torna cínics. I anem pel món mirant la vida com de reull, com que no hi ha res a fer. Però l'esperança sense realisme ens torna ingenus i innocents, o fins i tot fantasiosos, i de vegades estem també cansats d'aquestes idees de si les puedes, tot això. Estem davant d'un problema, o sigui, d'una situació seriosa. Tenim una societat mal repartida, injusta, i això fa patir a molta gent que mira la seva vida amb dificultat. Hi ha una frase que jo repeteixo molt i que la gent que està aquí està cansada d'escoltar-la, però que crec que quadra perfectament pel que hem parlat avui, i perquè quadra amb aquesta no renunciar a viure la vida amb realisme i amb esperança, perquè és possible, el realisme, diguem-ne, de l'esperança. És una frase que tenen els nostres alumnes, que tenim a la biblioteca, que deia un pedagog italià que va morir l'any passat, i que el deia que educar és narrar històries que merezcan la pena ser vividas. Perquè estem parlant d'això. Semblava que tenir feina és una senyal d'identitat. Jo soy professor, jo soy tal. Això ha canviat i avui ens han donat elements suficients com per entendre que això ha canviat. Però la vida de les persones, amb o sense feina, ha de ser una vida que pagui la pena ser viscuda. Per això treballem els que estem més al costat i que parlem des de la clau més de l'acció social, però per això hem de viure com a consumidors, com a ciutadans, com a professionals en tots els àmbits. Ho dic perquè això, coses d'aquestes les fem en aquesta facultat d'Educació Social i Treball Social perquè sembla que és cosa nostra, però el món no es canvia només amb el que fem els educadors socials, els educadors socials i els treballadors i les treballadores socials. I el Carlo que posarà l'alegria final de la gratitud, que és molt important, us deixo amb ell. Això per italià, no? Sí. Bueno, realment tinc el privilegi de tancar aquesta jornada i ho faré solament agraint. Agraint primer a la Pere Tarrés, a la Fundació i a la Facultat, una vegada més, haver sigut uns fantàstics anfitrions. Ser anfitrions és un risc, és un compromís i sempre n'han sortit de manera molt brillant, perquè també hi ha una feina prèvia feta molt consistent. I és per això que després, quan les coses es fan, pues, tenen bon resultat. Per tant, moltes gràcies a tu com a degà, però evidentment això es fa extensiu a tot l'equip de l'Òpera Tarrés. Moltes gràcies a Càritas. Tenim aquesta partnership que funciona des de fa un parell d'anys a nivell de rectorat en representació de tota la universitat, però que és una relació més llarga a través de les institucions de forma a la nostra universitat. I si el director em permet, personalitzo aquest agraïment a dos senyors que participen activament i proactivament a que això es faci realitat i que són concretament el Ferran Porta i l'Antoni Izquierdo. Sempre faig broma que l'Antoni Izquierdo és un perill perquè escriu a les 4 del matí, envia e-mails sí, i missatges de nit. Però bueno, com que jo dormo, ja els llegeixo al matí, però veig que està al quite i que està en el tema. Per tant, tant Ferran com Antoni, moltes gràcies per la vostra, bueno, pel vostre entusiasme també, que realment és significatiu. Gràcies a molta gent, si em permeteu, també del rectorat, el Carles Targa, que és bueno, és el que mana finalment quan es fa una cosa d'aquesta mena, que es diu ens hem de posar, que hem de fer, etcètera, etcètera, i no ens podem equivocar, sinó després ens renyen, justament. El disseny gràfic, que a mi em sembla bonic, no sóc un expert, però em sembla, bueno, que més o menys reflecteix la temàtica que s'ha volgut tractar avui, i això també és fruit d'un membre de l'equip del Carles, concretament l'Oriol, a la Caro, que no està aquí físicament avui en dia, però que és la que està fent tota la feina virtual i que tot això que estem fent en temps real estigui sortint a les xarxes. Tenim una persona que no hi és, però que ens segueix, perquè és de baixa de maternitat, que és l'Anna Tosca, que fa que tot això també vagi fluint a través de les xarxes, però sí que tenim a la Mireia, que la substitueix de manera brillant
tots aquests mesos aquí amb nosaltres, i l'Anna, que ha anat fent fotografies amb la Ferrer, al marge de les fotos que ens han fet d'aquí des de la Fundació i de la Facultat Pere Tarrés. Però clar, no podria acabar això sense fer un agraïment de realment de sentit també a la gent que treballa més directament amb mi, la cap d'àrea de la meva àrea, la meva unitat, que és l'Àngels Cabau, que està aquí també amb nosaltres, que no es fa nota massa, però el back office, com es diu, pues, realment el fa treballar molt bé, i qui ha donat la cara i molta feina per l'organització d'això, que és la Maite Sala, que també està aquí amb nosaltres. Però el culpable, així li he escrit, entre cometes, l'altre dia, és l'Òscar Martínez. L'Òscar és el que se li va demanar, a través del seu delegat, que coordinés aquesta activitat, i el vull felicitar públicament, no per l'entusiasme, que sí que hi era, no per haver escollit una temàtica que s'ha revelat realment important. Nosaltres estem encantats d'haver pogut tractar aquestes coses dins de la nostra universitat, i seguirem en aquesta línia, senyor Toledano, però perquè ho ha fet d'una manera molt bé des del punt de vista de l'estructura i de l'organització. Ha sigut realment molt fàcil treballar amb tu, Òscar, i per tant, pues enhorabona, perquè una part molt important d'aquest èxit és teu. I per tancar, a veure, nosaltres som molt contents de la universitat que tenim. Sabem tots els defectes que tenim i ens agradaria conèixer tots els que no hem descobert per nosaltres mateixos per millorar. Però sí que estem contents del lloc de treball que tenim i de la tasca que estem fent. Perquè la nostra és una universitat privada, però d'iniciativa social, no té finalitat de lucre, i existim per a contribuir des de moltes disciplines i tractem de fer-ho amb el màxim rigor possible, però també molt lligat a la realitat. I la temàtica social és transversal. Tenim una facultat que treballa molt bé tot aquest tema, que és la Facultat de Treball Social i Educació Social per a Tarrés, però he de dir que aquesta sensibilitat cap als problemes dels altres, deixem-ho generalitzar d'aquesta manera, la senten totes les facultats que fan part de la nostra universitat i es manifesten després a través de moltes activitats que ells mateixos duen a terme als estudiants, als professors, al personal administratiu i de servei, etc. I la raó d'organitzar jornada d'aquesta mena és amb un únic objectiu: fer que la cosa més preciosa que tenim i més preciada que tenim, que són els nostres estudiants, quan acabin sent boníssims amb les seves professions, faltaria més, però sobretot grans ciutadans, capaços des de la seva dimensió individual i professional d'aportar els altres. De fet, nosaltres sempre diem que no volem formar els millors professionals del món, sinó els millors professionals per al món. Moltes gràcies i fins a la propera.